Bé, anem començant. Bon dia a tots. Benvingudes i benvinguts a aquest curs sobre els contractes menors. I en primer lloc, agrair-vos l'interès i mostrat amb aquesta sessió, que ha tingut molt bona rebuda i un nombre molt, molt gran d'assistents. És un curs que ja hem fet amb altres edicions. I que realment doncs, té molt bona rebuda, com deia. Confia que us sigui molt profitós. I comentar-vos, ja sabeu perquè heu vist el programa, té dues sessions. Aquesta primera sessió, que té per objectiu fixar, delimitar quina és la figura dels contractes menors, que saber què són i què no són els contractes menors, i després delimitar també els requisits que ha de complir tot expedient de contracte menor i també definir quin és l'objecte dels contractes menors, de manera que, definint l'objecte, veurem quins poden ser i quins no contractes menors. Val? De totes aquestes qüestions, veurem els principals pronunciaments que hi ha hagut tant per part d'òrgans consultius, de juntes consultives, com d'òrgans jurisdiccionals, principalment. Demà hi ha la segona sessió sobre d'aquest curs, en el que veureu amb la Carme Roig les alternatives a la contractació menor, i en una segona part de la sessió de demà veureu amb el Josep González les eines de contractació electrònica per a la contractació menor. I també amb algun apunt per a aquestes alternatives a la contractació menor que us explicarà, com deia la Carme Roig. Com a recordatoris per iniciar la sessió, qüestions més operatives, la sessió s'està gravant, com ja veieu l'avís. Tant els vídeos com els materials que fem servir els ponents, les nostres presentacions, es posaran a disposició a la web de l'Escola d'Administració Pública d'aquí uns dies. Val? I els materials, és a dir, les presentacions, també els posarem a disposició en el portal de contractació pública. Val? Teniu l'adreça del portal de contractació pública al final de la presentació, després el posaré, el deixaré en pantalla. I així mateix també teniu en aquesta darrera diapositiva de la meva presentació l'adreça de la bústia de correu de la Junta Consultiva on podeu trametre, en el seu cas, les consultes que se us plantegin tant sobre qüestions relatives a la interpretació de la norma, en aquest cas parlem de contractes menors, però qualsevol altre dubte jurídic que se us pugui plantejar, com també els dubtes que tingueu respecte de l'ús de les eines de mitjans electrònics que gestionen també des de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva. Pel que fa a les qüestions que es vagin plantejant a la sessió d'avui, farem dos moments, diguem, per consultes. La idea és que les aneu plantejant a través d'aquesta opció de questions and answers que teniu a la part inferior de la pantalla. Les aneu escrivint en aquest apartat, no en el xat, sisplau, sinó en aquest altre que és específic per a les preguntes. D'aquesta manera les tenim totes recopilades i, com dic, farem dos torns per respondre dubtes. Un primer abans de la pausa, que tal com posa en el programa del curs està prevista per 10:45, 10:30, i una segona part de dubtes que farem al final de la sessió. Val? Per tant, les consultes, com dic, les plantegeu en aquest espai i les anirem resolent en aquests dos moments. Si quedés alguna qüestió per plantejar o si se us suscita alguna qüestió amb posterioritat, un cop us trobeu en la vostra pràctica diària posant en pràctica el que avui comentarem, el que avui demà es comentarà, doncs, com us deia, podeu adreçar-nos els dubtes a la bústia de la Junta Consultiva de Contractació que teniu a la darrera diapositiva de la meva presentació. Si sense més dilació, aleshores comencem la sessió. Com us deia, doncs, l'objectiu d'avui és delimitar la figura i veure quins requisits han de complir els expedients i quins requisits han de tenir els objectes que conformen un contracte menor, de manera que veurem doncs, això, la figura, la delimitació de la figura, veurem quins són els trets que defineixen un contracte menor. Distingirem aquesta figura d'altres figures que són similars, que s'assimilen perquè bé la pròpia normativa les assimila o bé perquè són contractes menors amb uns règims especials.
I després plantejarem també breument la qüestió de si els poders adjudicadors en una administració pública poden fer contractes menors. Després veurem, com us deia, l'expedient del contracte menor, requisits i contingut, i també quina publicitat s'ha de donar als contractes menors. En aquest punt, un cop fetes aquestes dues primeres parts, farem la pausa amb aquesta torn de preguntes i en la segona part de la sessió veurem la determinació de l'objecte dels contractes menors, quina tipologia de necessitats es poden cobrir amb aquests contractes i la prohibició de fraccionament. Veurem també, per finalitzar, alguns exemples de contractació menor que estan publicats a la plataforma de serveis de contractació pública, d'alguna manera per veure quines qüestions ens hem de plantejar quan estem davant o ens plantegem fer un contracte menor. En annex a la presentació, que com us dic us posarem a disposició, teniu un breu recull d'altres pronunciaments sobre qüestions diverses que no fan referència a aquests continguts específics que tractarem avui, que són objecte de la sessió d'avui, però que, per si us poden ser d'interès, doncs els he afegit en l'annex. Referències i extractes d'algun pronunciament sobre qüestions interessants de la contractació menor amb la idea de tenir aquesta visió global, no? Com us deia, de totes aquestes qüestions doncs anirem veient com s'han anat tractant per la doctrina i la jurisprudència. Val. Per tant, entrant en la primera part de la sessió de limitació de la figura dels contractes menors, comencem per un recordatori de quina és la finalitat d'aquesta figura de la contractació menor, no? Recordar que tenim els contractes menors són una figura que té com a finalitat, i això no es pot oblidar, possibilitar la satisfacció ràpida de determinades necessitats a través d'un procediment àgil i senzill. I a aquesta satisfacció ràpida amb aquest procediment àgil i senzill és degut a l'escassa quantia i durada dels contractes mitjançant els quals es pretenen cobrir aquestes necessitats. Val? Per tant, tenim d'una banda aquesta finalitat, aquest objecte que tenen els contractes menors, que és satisfer aquestes necessitats de manera ràpida. Val? Atesa, com dic, aquesta escassa quantia i durada. Per tant, tenim d'una banda doncs la simplificació del procediment, la necessitat també d'agilitar el procediment en determinades circumstàncies i també la idea de l'eficiència en el sentit de que tota actuació pública deriva l'exigència d'un equilibri entre els recursos que es destinen a gestionar una determinada actuació pública i el previsible benefici que se'n pugui derivar d'una determinada tramitació front d'una altra més simplificada. Val? Així ho recorda, com us he posat aquí la referència, veieu en pantalla, la pròpia directiva de contractació pública. Val? Recorda aquesta necessitat de garantir una relació adequada entre els recursos que emprem per a la preparació i l'adjudicació d'un contracte i el valor previsible d'aquest contracte. Val? Per tant, tenim, com deia, d'una banda, totes aquestes idees relacionades amb la simplificació, amb l'agilització i amb la idea de no destinar molts recursos a un contracte que pugui tenir una quantia molt reduïda. I en l'altra banda de la balança, veiem doncs que aquesta figura, la figura dels contractes menors, és una figura que, com sabeu, suposa l'excepció als principis de publicitat i lliure concurrència des del moment en què permet l'adjudicació directa de determinats contractes, com deia, atesa aquesta escassa quantia i la brevetat de la seva durada. Val? A la vista d'aquesta excepció als principis que inspiren la contractació pública que suposa aquests contractes, doncs per aquest motiu, per aquesta limitació, l'utilització de la figura dels contractes menors ha estat objecte de delimitació amb la pròpia normativa, quan no també de restricció en moltes ocasions. També hem de vincular a aquesta restricció, a aquesta delimitació, a aquesta acotació que s'ha anat produint en els darrers anys, no només el fet de que suposa una excepció, com deia, als principis de publicitat i concurrència pel fet d'adjudicar directament, sinó també doncs aquest perill per a un ús fraudulent dels recursos públics
amb l'utilització d'aquesta figura en circumstàncies en les que no procedeix la seva utilització. Per tant, en la vista d'aquest risc que suposa un ús fraudulent d'aquesta figura i l'excepció que comporta els principis de lliure concurrència, sorgeix la necessitat, l'exigència de que es delimiti molt correctament aquesta figura i que també se'n faci una interpretació restrictiva del seu ús, val? De quan procedeix i quan no procedeix el seu ús. Veurem que aquesta idea l'anirem repetint al llarg de la sessió, aquesta idea d'interpretació restrictiva, atès que és una situació, una figura contractual excepcional. I, de fet, així ho recorda també la Llei de Contractes del Sector Públic en la seva exposició de motius, quan fa referència a diverses regulacions que contenen per evitar justament l'ús fraudulent de determinats contractes sense publicitat i concurrència, i fa referència, com us deia, doncs, a la reducció d'aquesta contractació directa a situacions extraordinàries, a situacions excepcionals, per tant, aquesta utilització restrictiva de la figura. El que, en definitiva, hem de tenir en compte és que no podem oblidar ni la finalitat de la contractació menor, que realment la té i que és una figura que ben utilitzada, doncs, té, diguem, el seu benefici per a l'interès públic, però no oblida també els riscos que comporta i, per tant, aquesta necessitat de correcta delimitació i d'interpretació restrictiva. Aleshores, partint d'aquesta contextualització i d'aquestes idees confrontades que d'alguna manera no podem obligar perquè ens inspiren tota la interpretació que hem de fer de la norma, entrem en la delimitació de la figura dels contractes menors d'acord amb la regulació que es conté a la pròpia llei. Val? La llei assenyala que els contractes menors es poden adjudicar directament a qualsevol persona que tingui capacitat. I aquí apuntem ja la primera idea, en el sentit d'entendre, i així també ho ha afirmat la doctrina, que qualsevol empresari amb capacitat comporta haver de comprovar que l'objecte social que és objecte del contracte menor està dintre de l'objecte social de l'empresa a la que pretenem adjudicar directament, també que l'empresa té l'habilitació professional necessària per dur a terme l'objecte del contracte en el cas que requereixi una determinada habilitació i també que aquesta empresa no està en prohibició de contracte. Val? Un cop comprovada aquesta capacitat per part de les empreses de l'empresa a la que pretenem adjudicar directament al contracte, la llei ens habilita a fer-ho prèvia a la tramitació de l'expedient corresponent. I aquí és on veurem que s'han incorporat diverses novetats a la llei de contractes per, d'alguna manera, reforçar la correcta utilització de la figura, incrementant doncs, justament els requeriments pel que fa a la tramitació de l'expedient. Si continuem delimitant la figura dels contractes menors, veiem que se'ns permet aquesta adjudicació directa amb tot empresari i amb capacitat prèvia a la tramitació de l'expedient que després veurem, i veiem que els contractes menors es delimiten, diguem, per tres circumstàncies o per tres característiques. D'una banda, l'objecte dels contractes, i són contractes menors els d'obres, els de serveis i els de subministraments. Aquestes tres tipologies contractuals són les a les que correspon fer contractes menors. També us he assenyalat aquí, en el cas de que el contracte de serveis tingui prestacions de caràcter intel·lectual, i aquesta és una qüestió que es va plantejar a la Junta Consultiva de Contractació de l'Estat, que va emetre aquest informe el 92-2018, en el que s'assenyalava que, malgrat les prestacions de caràcter intel·lectual tenen certes especialitats regulades a la pròpia llei, aquesta especialitat, aquestes prestacions no obsta per a la seva utilització també en el seu cas o la seva contractació a través de contractes menors sempre que es donin els requisits per utilitzar aquesta figura. Val? Per tant, obres, serveis i subministraments, inclosos els serveis que tinguin prestacions de caràcter intel·lectual. També aplica aquest règim de la contractació menor, i així s'ha assenyalat en diversos informes que teniu referenciats, tant els contractes privats a l'administració,
per concretament els de creació, interpretació artística i literària i els contractes de patrocini. Hi ha aquests dos pronunciaments també de la Junta Estatal que assenyalen que també per aquests contractes, malgrat ser contractes privats a l'administració, també aplica aquesta figura amb tot el que comporta i tots els requisits que comporta la seva utilització, i també per als contractes administratius especials. Així ho ha afirmat la Junta amb aquest informe 87-2018, si bé amb un informe posterior anterior, que també us he referenciat, havia assenyalat que no era possible fer un contracte administratiu especial menor. Val? En posterioritat, com us dic, ha afirmat que sí és possible. En canvi, la figura o el règim dels contractes menors no aplica a contractes de concessions. Així ho ha afirmat la Junta en aquest informe que és referenciu i, de fet, va ser una de les propostes que en la tramitació parlamentària de la llei es va fer una esmena per incorporar la possibilitat de fer concessions per contractació menor que no va ser finalment admesa. Val? Per tant, no es pot fer una concessió, un contracte de concessió mitjançant la figura del contracte menor. I tampoc els contractes patrimonials, per exemple, una compravenda, un arrendament, etc., tampoc aquests contractes que, recordem, estan exclosos de l'aplicació de la llei, tampoc poden ser objecte de la figura del contracte menor. A banda de la delimitació en funció del tipus de contracte, de l'objecte contractual, també els contractes menors es delimiten pel que fa a la seva quantia. Val? I no poden ser contractes, o sigui, són contractes menors, millor dit, els que tenen valor estimat inferior a 40.000 euros en el cas de contractes d'obres i inferior a 15.000 euros en el cas de contractes de serveis i de subministraments. Val? La llei que tenim vigent respecte a les quanties va incorporar dues novetats. Una primera, incorporar-la per referència al valor estimat del contracte, ja no feia referència a import, preu, quantia, sinó que delimita aquest concepte de valor estimat del contracte que tenim definit a la llei i, d'altra banda, també redueix les llindars per a l'utilització dels contractes menors. Recordem que amb la llei anterior es podien fer contractes menors d'obres fins a 50.000 euros i de serveis i subministraments fins a 18.000 i la llei que tenim vigent amb aquesta idea que us comentava de reduir la contractació directa a supòsits extraordinaris i d'acotar la seva utilització, doncs va reduir, com dic, els llindars de manera que, diguem, l'àmbit d'aplicació de la contractació menor queda més reduïda. L'altre aspecte que delimita la figura dels contractes menors, a banda de l'objecte i de la quantia, és la limitació temporal. Els contractes menors no poden tenir una durada superior a un any i això no vol dir que aquest any aquesta limitació hagi d'estar compresa dintre d'una mateixa anualitat pressupostària. Podem fer un contracte menor plurianual, és a dir, que agafi dues anualitats diferents, amb els requisits que la normativa prevegi per aquesta tipologia de contractes plurianuals, però sí és possible que, sempre respectant la limitació de l'any, fem un contracte menor que encavalqui, com dic, dues anualitats pressupostàries. I l'altra limitació temporal per la contractació menor és que no poden ser susceptibles de pròrroga. Val? Aquí avançar-vos ja que justament aquesta limitació de no poder ser susceptibles de pròrroga és el que comporta també entendre que concatenar diversos contractes menors seguidament, que veurem que és una irregularitat no permesa perquè s'entén com un fraccionament de l'objecte del contracte, també s'entén a més contrari al règim de la contractació menor perquè en el fons s'entén que de facto el que s'està fent concatenant diversos contractes menors és fent prorrogar-los, no? De facto, com dic. Amb això entrarem després quan comentem la qüestió de fraccionament de l'objecte dels contractes. Val. Partint, per tant, d'aquest objecte, d'aquesta quantia i d'aquesta limitació temporal, hem vist quina és la delimitació, quines són els trets que defineixen els contractes menors. I després veiem, com us avançava a l'inici, que hi ha altres règims especials que s'assimilen a la contractació menor i que cal veure si efectivament podem entendre que són o no contractes menors. D'una banda,
tenim aquests contractes relatius a la prestació d'assistència sanitària en supòsits d'urgència. Val? La llei preveu que en aquests casos no sigui aplicable la llei a la preparació i l'adjudicació d'aquests contractes. Val? Per tant, en casos de contractes que tinguin per objecte prestació d'assistència sanitària, que tinguin un valor estimat inferior a 30.000 euros i que ens trobem en un supòsit d'urgència, podem contractar aquestes prestacions sense aplicar la llei de contractes pel que fa a la preparació i l'adjudicació. Únicament en aquests casos, diu la llei, és suficient en justificar l'urgència que es determini l'objecte de la prestació, que es fixi el preu a satisfer i que es designi a l'empresa a la que correspongui l'execució. Un altre règim especial que també preveu la llei de contractes són els contractes de formació. També per aquests contractes la llei preveu que no aplica a les previsions de la llei de contractes pel que fa a la seva preparació i adjudicació. Val? Sempre que, però, es compleixin una sèrie de requisits que teniu aquí assenyalats. D'una banda, que es tracti de cursos de perfecció, de formació o perfeccionament del personal al servei de l'administració pública, que es duguin a terme en centres del sector públic. N'és un exemple el curs que estem fent ara mateix, és un curs de formació i perfeccionament adreçat a persones del sector públic que duem a terme telemàticament, però entès com dintre, diguem, de l'àmbit de l'Escola d'Administració Pública. Val? Per tant, aquests cursos, o bé també si es tracta de seminaris, col·loquis, taules rodones, conferències, etc., aquestes dues tipologies, sempre que es realitzin per persones físiques, queden exclosos de l'àmbit d'aplicació de la llei de contractes pel que fa a la seva preparació i adjudicació. Val? Per tant, en aquest cas, no es tracta tant de que estiguem fent un contracte menor com que estem fent un contracte que, amb independència del seu import, està exclosa la preparació i l'adjudicació de l'aplicació de la normativa per disposició expressa de l'article 310 de la llei de contractes. Val? Respecte a aquests contractes de formació, s'han emès aquests dos informes de la Junta Estatal en els quals es matisa que les persones físiques que duguin a terme aquestes formacions han de ser persones, diguem, no han de ser empresaris o professionals i han de ser persones que no es dediquin professionalment a aquestes activitats docents, sinó que ho facin, diguem, a moda personal i amb caràcter ocasional, val? Com seria també el cas de la formació que estem fent ara mateix. No? Nosaltres no ens dediquem a la formació professionalment, però pel nostre àmbit d'ajustament de treball a dintre de l'administració pública, com a experts en contractació pública, fem ocasionalment aquestes formacions. No? Per tant, tenim aquests contractes de formació que, si es tracta o bé de cursos de formació adreçats a perfeccionament dels empleats públics o bé de més escolar que taules rodones a què puguin convidar persones físiques expertes en una determinada matèria. Sempre que es tracti de persones físiques, com deia, no aplica la llei de contractes pel que fa a la preparació i l'adjudicació. Si, en canvi, el que està contractant l'administració és un curs a una empresa, a una acadèmia, a una empresa de formació, aquest contracte sí que està plenament subjecte a la llei de contractes. D'acord? Aquesta seria la diferència. Per tant, amb aquests règims generals, cal precisar que no són contractes menors, que quan estem davant d'aquests règims especials estem davant d'unes previsions que s'assemblen a la contractació menor des del moment en què es permet l'adjudicació directa, però que no són pròpiament contractes menors perquè no compleixen, diguem, la figura, els requisits d'aquests contractes. Val? Passem a altres règims especials, per delimitar-los també, per separar, per veure què és i què no és un contracte menor, i trobem la contractació d'accés a bases de dades i subscripcions a publicacions. Respecte d'aquests contractes, accés a bases de dades i a subscripcions de notícies, etc., a revistes i demés, la llei també estableix que, amb independència de quina sigui la seva quantia, però sempre que es tracti de contractes no subjectes a regulació harmonitzada, per tant, en l'àmbit local i diguem, autonòmic, que el seu valor estimat sigui igual o inferior a 215.000 euros, per aquests contractes, amb aquest valor estimat igual o inferior a aquest import i que tinguin aquest objecte,
La llei preveu que es poden efectuar d'acord amb les normes del contracte esmenes. Aquí veiem que hi ha una remissió a l'aplicació d'aquest règim contractual per a aquests contractes. Assenyalar respecte a aquesta previsió que el que preveu la llei és una possibilitat de fer de contractar aquests contractes quan estiguin per sota d'aquest valor estimat tan elevat d'acord amb aquestes normes, atesa la peculiaritat d'aquest objecte contractual, tenint en compte que és una possibilitat que res no obsta que si algun òrgan de contractació vol dur a terme, com per exemple fa la Comissió Central de Subministraments, la contractació d'aquests objectes contractuals amb un contracte obert ordinari, també seria possible. Per tant, és una possibilitat, no una obligació. Respecte d'aquestes contractacions i d'aquesta remissió a les normes dels contractes menors, s'ha plantejat la qüestió de si aquesta remissió a aquestes normes comporta que aquests contractes també es veuen subjectes o limitats a la limitació temporal de no tenir una data superior a l'any i no ser objecte de pròrroga, com he comentat abans, no? Que és un requisit dels contractes menors. I respecte d'aquesta qüestió, hi ha hagut pronunciaments per part de juntes consultives en sentit contrari. D'una banda, la Junta Consultiva Estatal ha considerat que sí és aplicable aquesta limitació temporal en l'informe 90-2018 que teniu referenciat. I, en canvi, d'altra banda, la Junta Consultiva d'Aragó i la Junta Consultiva de Canàries, justament remetent a l'informe d'Aragó, consideren que no és aplicable a aquests contractes de bases de dades amb aquest valor estimat inferior a 215.000 euros, que no els és aplicable la limitació de la durada màxima de l'any i la no possibilitat de pròrroga. Entenen, en aquest cas, i personalment considero com a bon criteri, que la remissió que fa la llei per a aquests contractes és a l'expedient, a la regulació de l'expedient i l'adjudicació d'aquests contractes val? Per tant, a la regulació de l'expedient de la contractació menor. En canvi, la limitació de la durada per a la contractació menor no està prevista en l'article en la regulació relativa a l'expedient, sinó que està prevista en l'article 29, que és el que regula la durada dels contractes, val? I en aquest article 29 es limita la durada màxima de l'any i la no possibilitat de pròrroga únicament per als contractes menors. Les bases de dades pròpiament no són contractes menors, sinó que el que hi ha és, com dic, aquesta remissió a la tramitació pel que fa a les normes de l'expedient. Però, en tot cas, tenir en compte que hi ha aquests dos posicionaments respecte d'aquesta qüestió de la limitació de l'any. I, d'altra banda, tenim els contractes amb persones físiques com a membres d'un òrgan col·legiat. Aquesta previsió que comentarem ara està prevista a la llei de mesures a la 5/2017, per tant, no a la llei de contractes, i es preveu que els contractes que tenen per objecte tasques d'assessorament, treballs tècnics, etcètera, de persones físiques com a membres d'un òrgan col·legiat s'han de tramitar com a contractes menors. Val? I s'assenyala també que l'existència del contracte es fa a través de la designació o nomenament d'aquesta persona física com a membre de l'òrgan col·legiat. En aquests casos, en ambdós, no estem, per tant, perdoneu, davant de contractes menors, sinó que estem també davant de contractes en els que hi ha una remissió al règim de la contractació menor pel que fa a bases de dades la tramitació de l'expedient i pel que fa a les persones físiques al mateix. Val? Hi ha aquesta remissió al règim de la contractació menor, però no són pròpiament contractes menors. Val? Continuem amb més règims especials que preveu la llei. La llei regula els contractes menors de subministraments i de serveis que duin a terme els agents públics del Sistema Espanyol de Ciència, Tecnologia i Innovació. Aquests contractes menors estan regulats específicament amb caràcter, diguem, especial a la disposició addicional 54a de la llei, que va ser una disposició que es va incorporar amb posterioritat a la seva aprovació. Val? De quins contractes menors es tracta? Doncs de contractes menors que duen a terme aquests agents i la pròpia llei indica que són contractes, per tant, fets per universitats públiques, els organismes públics d'investigació, fundacions, consorcis,
etcètera. Val? Respecte d'aquesta contractació, el que es va modificar, el que es va fer modificar en la llei de contractes va ser introduir aquest règim general per incrementar el llindar d'aquests contractes menors, dels contractes menors que facin aquests agents públics del sistema espanyol de ciència, tecnologia i innovació. Això sí, aquest increment del valor estimat, que veiem que en comptes dels 15.000 euros parlem de 50.000 euros, per tant és un increment substancial. La raó de ser d'aquesta excepció al llindar general dels contractes menors és la singular naturalesa de l'activitat d'aquests centres, d'aquests organismes. Per tant, aquest llindar superior de 50.000 euros per poder fer contractes menors es circumscriu a contractes que tinguin a veure o que estiguin relacionats amb projectes o activitats d'investigació científica o tècnica que és pròpia d'aquests centres. Val? I, per tant, no aplica aquest llindar excepcional dels 50.000 euros per fer contractes menors en el cas de que parlem de contractes que facin aquests organismes que estiguin destinats a serveis generals o d'infraestructures dels organismes. Val? I, d'altra banda, també es va fer una segona modificació de la llei de contractes per excepcionar també dels contractes menors que fessin aquestes entitats en el cas que fossin contractes menors de valor estimat igual o inferior a 5.000 euros i que es paguessin per un sistema de bestreta de caixa o similar. Per aquests contractes es va excepcionar la necessitat de que constés en l'expedient l'informe justificatiu de l'òrgan de contractació justificant la necessitat i que no s'està alterant l'objecte del contracte. Val? Es va incorporar aquesta novetat, aquesta simplificació pel que fa a la tramitació d'aquests expedients, d'aquests contractes, d'aquests importants reduïts, de menys de 5.000 euros, només per aquests agents públics del sistema espanyol de ciència, tecnologia i innovació. Aquesta especialitat, aquesta simplificació de l'expedient es va incorporar, com dic, a modificar la llei de contractes en un primer moment només per a aquests agents i, com veurem més endavant, posteriorment és una simplificació que s'ha acabat ampliant amb una modificació posterior de la llei, s'ha acabat ampliant a tots els contractes menors de valor estimat inferior a 5.000 euros i que es paguin per bestreta de caixa amb independència de si l'òrgan de contractació que el du a terme és un agent públic d'aquests del sistema espanyol de ciència, tecnologia i innovació o és un òrgan de contractació ordinari. Val? Per tant, en posterioritat es va ampliar aquesta simplificació. En tot cas, com dic, la llei regula aquests contractes menors especials per a aquestes entitats, atès, com dic, la singular naturalesa de la seva activitat i, per tant, estem davant de contractes que sí són contractes menors, però que tenen doncs, aquesta peculiaritat, concretament havent-se ampliat la simplificació pel que fa a l'expedient en relació amb aquest informe, doncs, l'especialitat d'aquests menors ha quedat només circumscrita ara a l'increment del llindar de fins a 50.000 euros quan es tracti de serveis o subministraments vinculats a un projecte o a una activitat d'investigació. D'altra banda, tenim també un altre règim especial de contractació menor, que són els contractes menors, els que acabem d'al·ludir també ara, contractes menors de valor estimat, posat valor estimat, import, preu, perquè en funció de l'article es fa referència a un o altre concepte, però en definitiva valor estimat inferior a 5.000 euros i que es paguin amb sistemes d'avançaments o bestretes a caixes o similar. Val? Per aquests contractes, la llei estableix també un règim especial que ara veurem. Respecte a aquests contractes, assenyalen en tot cas que, d'acord amb la llei general pressupostària i també amb el propi terrafós de la llei reguladora de les hisendes locals, preveu justament que aquests sistemes de pagament que es caracteritzen per agilitzar l'abonament
de determinades despeses de forma que primer es produeix el pagament i posteriorment es realitzen els tràmits pertinents a l'ordre de pagament, doncs que aquests sistemes estableix expressament aquesta normativa que són per atendre necessitats de caràcter periòdic o repetitiu. Val? Per tant, tenim aquesta tipologia contractual amb aquests sistemes de pagaments que la pròpia normativa, com dic, específica, fa referència que es tracta de despeses periòdiques o repetitives, que veurem després que és una previsió que confronta parcialment amb la que preveu la normativa de contractació pública pel que fa a les necessitats que es poden cobrir amb aquests contractes, després ho comentarem, però en tot cas aquests contractes que es paguen amb aquests sistemes i que tinguin el valor estimat inferior a 5.000 euros, el que preveu la llei és el règim específic, exceptuant aquests contractes de les obligacions de publicar el perfil de contractant, l'adjudicació d'aquests contractes, de remetre a sindicatura de comptes la informació també d'aquests contractes i de comunicar també al registre públic de contractes les dades d'aquests contractes, insisteixo, que siguin de valor estimat a 5.000 euros i que es paguin amb aquests sistemes de pagament. A més d'aquest règim especial, l'excepció d'aquestes tres obligacions que eren les que tradicionalment es preveien a la llei, com us comentava abans, també es va modificar la llei de contractes per excepcionar-los també de l'obligació de que s'incorpori en l'expedient l'informe de l'òrgan de contractació motivant la necessitat i que no s'està alterant l'objecte. Perdoneu, sento un son... Se'm sent bé, oi? Gemma, perdona, sí. T'han perdut fa un momentet. T'estava intentant xerrar, però no em senties. Sí, ah, d'acord. Ara sí que se sent. Ara sí que se ara sent. Sí, ara sí. Val, és que ara he sentit un soroll als auriculars. Amb la diapositiva anterior se m'ha perdut o amb aquesta que estem ara? A l'anterior, al final. Val, al final, doncs... no sé en quin moment s'ha tallat la connexió, però... Quan parlaves de l'informe... Ah, de l'informe de l'òrgan de contractació, val. Correcte, sí. Motiva la necessitat, gràcies, Pepe. Doncs deia que en aquest cas el que es va fer va ser modificar la llei de contractes per incorporar algunes, entre d'altres modificacions, modificar l'article 118 de la llei de contractes i, a banda d'altres modificacions que veurem després, el que es va fer va ser aquesta simplificació per als contractes menors de valor estimat inferior a 5.000 euros i que es paguin amb aquests sistemes de bestretes de caixa, per a aquests contractes, per als quals la llei ja s'havia establert els que duguessin a terme els agents del sistema de ciència, tecnologia i innovació, que no s'havia d'incorporar l'informe de l'òrgan de contractació motivant la necessitat, doncs aquesta simplificació s'amplia a tots els contractes menors que duguin a terme qualsevol entitat del sector públic, sempre insisteixo que estigui per sota aquell llindar i es pagui amb aquests sistemes de pagament. Per tant, la simplificació addicional que suposava per als contractes dels agents de ciència, tecnologia i innovació d'aquests contractes menors encara més reduïts, doncs s'amplia a qualsevol contracte menor que dugui a terme qualsevol entitat del sector públic. Val? I us deia també que en aquest cas sí que estem davant de contractes menors, com a tal els qualifica la llei de contractes, si bé és cert que atès que el sistema de pagament, com us deia, és a través d'aquests sistemes de bestreta de caixa o sistemes similars, que la pròpia normativa preveu que són per cobrir despeses periòdiques o repetitives, doncs fa que siguin contractes menors certament peculiars en la mesura que aquestes despeses periòdiques o recurrents que es cobreixen amb aquest sistema de pagament doncs xoca parcialment
amb les característiques que han de reunir les necessitats de l'administració pública per poder ser cobertes amb un contracte menor. Després ho comentarem quan parlem de l'objecte i de la prohibició de fraccionament de l'objecte dels contractes. Però, en tot cas, quedar-nos amb la idea que són contractes menors amb aquest règim especial encara més simplificat per a aquestes circumstàncies. I deia que com a la darrera de les qüestions a comentar respecte de la delimitació de la figura dels contractes menors és la relativa si les entitats que sou poder adjudicador no administració pública, per tant, societats mercantils municipals o fundacions, etc., entitats que no són pròpiament administracions territorials o les entitats que compleixen els requisits fixats en l'article 3 de la llei per ser considerades administracions públiques, doncs aquestes entitats que són poder adjudicador en una administració pública es planteja la qüestió de si fan o de si són o fan o no fan contractes menors. Val? I per respondre a aquesta qüestió hem de partir de l'article 318 de la llei de contractes que ens assenyala que els contractes d'obres, de concessió d'obres i concessió de serveis de valor estimat inferior a 40.000 euros i de serveis i subministraments de valor estimat inferior a 15.000 euros que facin aquests poders adjudicadors, es poden adjudicar directament a qualsevol empresari amb capacitat d'obrar que compti amb l'habilitació professional necessària per dur a terme prestació en el cas que sigui necessària. Val? Per tant, aquí, en primer lloc, veiem que està fent referència també a contractes de concessions d'obres i concessions de serveis. Quan comentàvem a l'inici de la sessió que els contractes menors els contractes de concessió no poden ser objecte de contracte menor, d'acord amb el règim que hem vist. I, d'altra banda, el que es fa en aquest article és indicar que es poden adjudicar directament. No hi ha, per tant, en la regulació d'aquest règim jurídic, no hi ha una remissió al règim dels contractes menors. No es diu per als poders adjudicadors que facin aquests contractes per sota d'aquests llindars hauran de fer contractes menors o aplicaran les normes als contractes menors, com sí que es fa amb tota la resta de previsions que es regula en aquest article 318. En la llei de contractes, quan estableix el règim de contractació dels poders adjudicadors en administració pública, en el cas distingeix en funció de si són subjectes o no subjectes a regulació harmonitzada i determina el règim jurídic d'aplicació d'aquests contractes per remissió a diverses disposicions de la llei aplicables a les entitats que són administració pública. Val? I aquest és el sistema de funcionament d'aquests articles. No? I, en canvi, com dic, quan parla d'aquesta adjudicació directa no parla de contractació menor, no remet a l'article 118 de la llei ni remet al règim de la contractació menor de les administracions públiques, sinó que preveu, com us dic, doncs, que aquests contractes d'obres i de concessions i de serveis i subministraments per sota aquests llindars es poden adjudicar directament. En canvi, malgrat aquesta, la redacció de la llei és en els termes que comento, hi han hagut dos pronunciaments tant de l'Advocacia de l'Estat com de la Junta Consultiva de Contractació Estatal que han considerat que sí que queden subjectes plenament a totes les previsions de l'article 118 de la Llei de Contractes. Val? Consideren que és així perquè els imports de valor estimat són coincidents amb els de la contractació menor, tot i que, com us deia, els tipus contractuals no coincideixen. I penso que els arguments més de pes són aquests altres que assenyala, sobretot la seguretat jurídica, val? Amb la finalitat d'evitar l'ús abusiu i fraudulent dels contractes menors que assenyalava a l'inici de la sessió, doncs l'Advocacia de l'Estat i la Junta Consultiva fan aquesta interpretació. Entenc personalment que anant més enllà del que diu el literal de la llei. Certament és lloable la voluntat d'evitar l'ús abusiu i fraudulent dels contractes menors, però realment la llei diu el que diu i estableix el règim que estableix. I no sembla que en el cas dels poders adjudicadors doncs, hagi volgut establir el mateix règim per la contractació menor de les administracions públiques, perquè hem d'entendre que si ho hagués volgut d'aquesta manera, doncs ho hagués regulat així. No?
En tot cas, ja dic, aquesta interpretació en base en aquest argument, però la seguretat jurídica, no?, de fer aquesta aplicació correcta a la figura. I també assenyalen com un altre argument la qüestió de que la llei de contractes, certament la llei de contractes vigent, ha assimilat, aproximat el règim contractual de les administracions públiques amb el dels poders adjudicadors no administració pública. Sabeu que es van suprimir les instruccions internes i diverses de les aplicacions del règim de les administracions públiques aplica també ara per als poders adjudicadors. O sigui, realment hi ha hagut aquesta aproximació. La qual cosa, en tot cas, tampoc no podria ser potser un argument contrari a entendre que aplica el règim dels contractes menors als poders adjudicadors des del moment en què, certament, per aquesta qüestió no hi ha la remissió al règim de les administracions públiques, com sí que la hi ha, com us deia, en moltes altres qüestions relatives als contractes dels poders adjudicadors, fins i tot a qüestions relatives a l'execució. La llei preveu que l'execució dels poders adjudicadors es regeix pel dret privat, però els hi fa aplicable doncs, diverses causes de resolució aplicables als contractes de les administracions públiques, al règim de modificació contractual, i sempre ho fa, insisteixo, per remissió al règim aplicable a les administracions públiques. I en aquest cas, doncs, com us deia, no hi ha aquesta remissió. Doncs, fins aquí hauríem vist el que és la delimitació de la figura dels contractes menors. En resum, i perquè quedin clares les idees principals, parlem de contractes menors quan són contractes d'obres, de subministraments o de serveis. En el cas de serveis també recordeu quan siguin també aplica el règim a contractes privats i contractes administratius especials, que tinguin un valor estimat inferior a 40.000 euros en el cas d'obres i 15.000 en el cas de serveis i subministraments, que són contractes que no poden tenir una durada superior a l'any i que no poden ser objecte de pròrroga. I tenim, a part de la figura, diguem, ordinària de la contractació menor, tenim determinats règims especials que preveu la llei, que els hem anat comentant. D'una banda, aquells contractes d'assistència sanitària urgent de valor estimat inferior a 30.000 euros, els serveis de formació adreçats a personal de l'administració o col·loquis, etc., que duguin a terme persones físiques, molt important, no aplica aquest règim especial si parlem de persones jurídiques. Tenim els contractes també d'accessos a bases de dades i subscripcions a publicacions i aquests contractes que fem amb les persones físiques que quan siguin membres d'òrgans col·legiats. I aquests règims, recordem, són règims que s'assemblen en determinades qüestions al règim de la contractació menor, però no són contractes menors. I tenim també aquests altres règims especials, els de subministraments i serveis dels agents públics del Sistema Espanyol de Ciència, Tecnologia i Innovació, que recordem, tenen un llindar superior i tenien una especialitat pel que fa a l'expedient que després s'ha ampliat a tota la resta de contractes menors i que, per tant, ja no és una especialitat en si mateixa per ells. Per tant, l'especialitat de l'increment a 50.000 euros de llindar màxim per a fer contractes menors, sempre que siguin contractes menors relacionats amb la seva activitat investigadora. I tenim, d'altra banda, també els contractes menors de valor estimat inferior a 5.000 euros i que es paguin per sistemes de bestreta de caixa, que veiem que la llei els estableix aquest règim encara més simplificat que el que preveu per als contractes menors, excepcionant de determinades obligacions, no? Hem vist de publicar plataforma, d'enviar RPC, d'informar sindicatura i també d'incorporar l'informe en l'expedient, un informe de l'òrgan de contractació motivant la necessitat i que no s'està fraccionant l'objecte dels contractes. Val? Per tant, se'ls excepciona de totes aquestes obligacions, fent, per tant, que siguin contractes menors encara més simples, com deia, que els contractes menors ordinaris. En aquest cas sí que estem davant de contractes menors, ho són, però tenen aquestes especialitats. I hem vist també la qüestió que ens plantegem de si les entitats que sou poder adjudicador en una administració pública heu d'aplicar tot el règim que la llei preveu per la contractació menor quan feu els contractes per sota dels llindars de 40.000 i 15.000 euros, adjudicant-los directament a qualsevol empresari amb capacitat i amb habilitació. D'acord?
Doncs, un cop vista la delimitació de la figura dels contractes menors, anem a veure els requisits de l'expedient dels contractes menors. Val? Com hem de tramitar, quins documents han de contenir els expedients dels contractes menors. Com hem dit, els contractes menors són aquells que es poden adjudicar directament i a qualsevol empresari amb capacitat, etc. Sempre prèviament, diu la llei, a la tramitació del corresponent expedient. Per tant, una qüestió que tradicionalment s'havia pogut qüestionar de si efectivament era necessari tramitar un expedient o simplement amb un menor podies fer incorporar la factura i tenir fet el contracte menor, la llei és molt clara ara en establir aquesta necessitat de que els contractes menors es tramiti un expedient. I els requisits tradicionals que havien previst sempre les lleis de contractes anteriors pel que fa a la tramitació de l'expedient, que era la necessitat d'aprovar la despesa, incorporar la factura i, si es tractava d'un contracte menor, també la necessitat d'incorporar el pressupost i el projecte, si es tractava d'un contracte menor d'obres, doncs aquests requisits tradicionals la llei ha afegit noves exigències pel que fa a la tramitació dels expedients. Ha assenyalat, ha incorporat l'obligació d'incorporar en l'expedient aquest informe al que ja m'he anat referint quan parlava dels règims especials, aquest informe de l'òrgan de contractació motivant la necessitat del contracte. Respecte de la motivació de la necessitat del contracte, dir que ja és per tot sabut que l'administració només pot fer aquells contractes que siguin necessaris per cobrir les seves necessitats, per la seva actuació, per dur a terme la seva actuació d'interès públic, i que aquesta necessitat, aquesta obligació de que es motivi la necessitat és una obligació establerta amb caràcter general a l'article 28 per tots els contractes. Per tant, què fa la llei com a novetat amb els contractes menors? La novetat no és que només es puguin fer els contractes menors que siguin necessaris, sinó que ara la llei, com a mesura per evitar l'ús fraudulent, el que fa és obligar a plasmar aquesta justificació de la necessitat en un informe, val? I que aquest informe s'incorpori a l'expedient. A més, la Junta Consultiva de l'Estat ha assenyalat aquest informe que us referencio, que aquest informe motivant la necessitat i que, per tant, ha de constar l'expedient, l'ha de signar el titular de l'òrgan de contractació. D'altra banda, la llei, a més, també obliga a justificar també en l'expedient que no s'està alterant l'objecte del contracte per evitar les regles generals de la contractació. Respecte d'aquesta obligació, la mateixa idea que assenyalava fa un moment. També l'obligació de no fraccionar l'objecte dels contractes és una obligació establerta amb caràcter general, és una obligació que també aplicava sempre, ha aplicat als contractes menors, i la novetat de la llei doncs, és establir l'obligació de que això quedi justificat amb un informe, quedi recollit, justificat i signat amb un informe. Val? La justificació de la no alteració de l'objecte del contracte, com deia, és una obligació establerta amb caràcter general per tots els contractes. De fet, la pròpia directiva de contractació pública preveu la prohibició de fraccionament dels contractes. En el cas de la directiva, preveu que no puguis fraccionar per reduir l'import per fer contractes que estiguin per sota de llindars de contractació subjecte a regulació harmonitzada, val? Per tant, per reduir llindars per no haver de publicar una determinada licitació al DOE i aplicar-la al règim dels contractes subjectes a la regulació harmonitzada, i en el cas dels contractes menors, doncs, la limitació a fraccionament és doncs, això, per evitar que no alterar l'objecte del contracte amb aquest resultat de deixar d'aplicar tota la normativa de contractació pública i tots els principis que la inspiren i poder recórrer directament a la contractació menor. Val? I l'altra exigència que estableix com a novetat la llei de contractes és l'obligació de donar publicitat a l'adjudicació dels contractes menors. Això és una novetat, va ser una novetat total de la llei. Sabeu que fins a la llei que tenim ara vigent els contractes menors no es publicaven i ara la llei que tenim vigent preveu l'obligació de publicar
el perfil de contractant residenciat a la plataforma de serveis de contractació pública, de publicar de manera trimestral i agregada tota la informació dels contractes menors. Recordeu que he assenyalat abans que els de menys de 5.000 euros que es paguin per bestretes de caixa se'ls excepcionava d'aquesta obligació de publicitat. Val? Per tant, tots els contractes de valor estimat superior a 5.000 euros, tots s'hauran d'incorporar en aquesta publicació trimestral agregada que publicarem a la plataforma de serveis de contractació pública. En la sessió de demà amb el Josep González, que veureu les eines per a la contractació electrònica, es farà referència justament a com heu de fer aquesta publicitat a la plataforma. També els contractes que estiguin per sota de 5.000 euros, de valor estimat inferior a 5.000 euros, si no es paguen per bestreta de caixa, també s'han d'incorporar en aquesta publicitat, val? Perquè l'excepció a la publicitat és quan concorren les dues circumstàncies, el valor estimat inferior a 5.000 euros i el sistema de pagament per bestreta de caixa. I respecte a la publicitat, després assenyalarem la qüestió de en quin moment s'ha de dur a terme. I com a requisit també de tramitació, recordar que en aquests casos no és necessari que estrictament hi hagi un document contractual signat com a tal, des del moment en què els contractes menors no és obligatori formalitzar-los com a tal, i el reglament de la Llei General de Contractes preveu que la factura pugui directament substituir aquest document de formalització dels contractes. Val? Per tant, aquestes són les obligacions. Aquesta és la foto d'un expedient d'un contracte menor. Val? La necessitat d'aprovació de la despesa incorporar la factura, en el cas d'obres, pressupost i projecte, i aquest informe de l'òrgan de contractació motivant la necessitat i que no s'està alterant l'objecte del contracte. La llei preveia, també ja parlo en passat, preveia també aquest límit addicional que va ser una novetat que va donar lloc a molts pronunciaments de diverses juntes consultives i també per part de la doctrina, aquest límit que establia de que l'empresa contractista no hagués subscrit més contractes menors que individualment o conjuntament superessin la limitació dels índexs menors. Hi havia una limitació pel que feia a l'empresa adjudicatària dels contractes menors. Es deia que aquesta empresa, una mateixa empresa, no podia ser adjudicatària de diversos contractes menors que sumats, superessin el llindar del contracte menor. Aquest límit addicional va ser suprimit, com deia, pel Real Decret Llei el 3/2020. Aquest Real Decret Llei és el que va transposar en el nostre dret intern la regulació sobre contractació en els sectors exclosos, en els sectors de l'aigua, els serveis postals, etc. I a part d'incorporar aquesta directiva de sectors exclosos, va modificar l'article 118 de la llei per suprimir, com dic, aquest requisit que havia donat lloc a tants pronunciaments, i també va ser el que va ampliar l'excepció d'haver d'incorporar l'informe justificatiu de l'òrgan de contractació en els contractes menors de menys de 5.000 euros i que es paguessin per bestreta de caixa. Val? En definitiva, amb la transposició de la directiva de sectors exclosos es va fer un pas enrere en la regulació força més restrictiva de la contractació menor que s'havia fet d'inici amb la llei de contractes, val? Amb aquestes dues simplificacions. Després, a Catalunya tenim també la llei de mesures a la que ja m'ha referit per fer referència al règim especial dels contractes de les persones físiques que formin part d'òrgans col·legiats. Doncs aquesta mateixa llei de mesures preveia, i també per l'any passat, que quan es formalitzessin diversos contractes menors per import de més de 5.000 euros en cas de serveis i subministraments i de més de 12 en el cas de contractes d'obres, amb el mateix objecte, la mateixa empresa, etc., que en aquests casos s'havia de, no és que es prohibís la possibilitat de fer-ho, però s'establia l'obligació d'incorporar un informe justificatiu a la plataforma de per què s'havia contractat a la mateixa empresa. Doncs també aquesta exigència ha estat suprimida del nostre ordenament jurídic, en aquest cas per la llei 2/2021, que és la llei de mesures d'aquest any. Val?
Per tant, ja no és obligatori publicar a la plataforma aquest informe al que fa referència la llei de mesures. També el Josep González demà, quan parli de la publicació a la plataforma, farà referència a aquesta obligació que tenia, com sabeu, els que havíeu publicat aquests informes, tenia doncs, un espai específic a la plataforma per publicar-los. Una altra obligació específica que s'ha incorporat en els expedients, i aquesta és només per als contractes de les entitats locals, és l'informe del secretari. Val? La disposició addicional tercera de la llei de contractes, que com sabeu regula les normes específiques de contractació pública a les entitats locals, disposa que és preceptiu l'informe jurídic del secretari en l'aprovació dels expedients de contractació. I fa aquesta, preveu aquesta obligació sense excepcionar la contractació menor. I per aquest motiu hi han hagut diversos pronunciaments tant de la nostra Junta Consultiva, de la Junta Consultiva Catalana, com de la Junta Consultiva Estatal, confirmant que efectivament aquesta obligació d'incorporar, a més dels documents als que ja m'he referit, l'informe jurídic del secretari, doncs aplica també a la contractació menor, atès que s'estableix l'obligació per la llei sense exceptuar aquests expedients dels contractes menors. Val? Sí que aquí apuntar-vos que des de la Secretaria Tècnica de la Junta vàrem emetre un informe també respecte de l'obligació d'incorporar aquest informe de l'òrgan del secretari, perdó, aquest informe jurídic del secretari, que insisteixo, és addicional als requeriments que hem vist fins ara, en el cas dels menors de menys de 5.000 euros que es paguessin per bestreta de caixa. Val? I en aquest informe de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva que us referencio, considerem doncs, que tenint en compte també la necessitat de diguem, de major eficiència i de correcta utilització dels fons públics, doncs que es considera que en els casos d'aquests contractes menors tan reduïts no seria necessari haver d'incorporar també aquest informe. Val? Aquí fer-vos referència a bueno, aquesta sentència de la jurisdicció contenciosa administrativa de Segovia que justament al·ludeix a aquest informe de la Junta Consultiva de Catalunya. I un parell de pronunciaments en relació amb l'obligació de l'expedient de contractes menors abans de donar per finalitzada aquesta part de repàs, diguem, de les obligacions o de requisits que han de complir els expedients de contractes menors. Aquest informe de la Junta Consultiva Estatal, que és molt clar en assenyalar que no és possible, que no és admissible que es tramiti, diguem, l'expedient de la contractació menor un cop ja s'ha executat el contracte menor i s'ha incorporat la factura, no? Assenyala que l'informe de necessitat, l'aprovació de la despesa i els tràmits, en aquest cas els específics del menor d'obres, no poden ser posteriors a l'execució de la prestació. Val? I també aquest informe del Tribunal de Consell de Comptes de Galícia que fa referència doncs, a diverses irregularitats detectades. D'una banda, doncs, que no es va incorporar la memòria justificativa en determinats contractes menors, que l'aprovació de la despesa es va fer amb posterioritat, cosa que tampoc es pot fer, que no es va sol·licitar pressupost a diverses empreses i aquí el Consell de Comptes fa referència a que si bé no és preceptiu seria recomanable i també es fa referència a la publicitat, a la possibilitat o a la conveniència de donar publicitat als menors, contractes menors de quanties més elevades. Val? I respecte a l'obligació de l'exigència de les tres ofertes, comentar-vos també que l'Oficina Independent de Regulació i Supervisió de la Contractació, la coneguda com l'Euriescon, va emetre aquesta instrucció en la qual assenyalava, fa referència justament a aquesta obligació. En tot cas, respecte a aquesta instrucció, recordar que no és obligatòria
per a les comunitats autònomes i les entitats locals. Així ho va afirmar la Junta Consultiva de Catalunya també, que en un informe que es va sol·licitar sobre aquesta qüestió, i també la sentència que ha emès el Tribunal Constitucional estimant parcialment el recurs d'inconstitucionalitat contra diversos preceptes de la Llei de Contractes que va interposar en el seu moment el govern d'Aragó, doncs en aquesta sentència també es fa referència a que les instruccions de l'Euriescon no són obligatòries per àmbit local i àmbit autonòmic i només són obligatòries pel sector públic de l'Estat. Però en tot cas, tenir en compte doncs, que efectivament aquesta instrucció s'estableix l'obligació de sol·licitar aquests tres pressupostos i també de justificar la selecció. Val? També tenir en compte que si bé l'Euriescon va establir aquesta possibilitat per a l'AGE, com dic, per a l'Administració General de l'Estat, també en posterioritat va matisar doncs, l'obligació sense cap excepció de demanar aquests tres pressupostos a empreses i va matisar en el sentit de que puguin no demanar-se aquestes tres ofertes sempre que la sol·licitud de més ofertes no contribueixi a més competència o bé que comportés un obstacle, diguem, per cobrir de manera immediata la necessitat, no? Que d'alguna manera fonamentat en la urgència de la contractació menor es pugui justificar que no es demanen tres ofertes a tres empreses. En tot cas, insisteixo, aquesta instrucció que sí que estableix l'obligació de sol·licitar les tres ofertes no aplica a entitats locals i a administracions autonòmiques i, per tant, en l'àmbit autonòmic de Catalunya i en l'àmbit local, si s'estableix l'obligació de les tres ofertes per part de normativa interna pròpia de cada entitat, doncs en aquest cas serà obligatori, però si les pròpies entitats no s'han dotat d'un document que estableixi aquesta obligatorietat, aquesta no existeix com a tal en la mesura que, com hem vist, de tots els requisits que regula, que es preveuen a la Llei de Contractes, en cap d'ells es fa referència a aquesta obligació d'haver de demanar tres ofertes. En tot cas, sí que insistir que efectivament es considera una bona pràctica fer-ho, però no hi ha una obligació com a tal més enllà de l'establerta per l'Euriescon a l'àmbit de l'Administració General de l'Estat i de la que, en el seu cas, cada òrgan de contractació s'hagi establert. I ara sí, ja que per finalitzar el tema d'aquesta qüestió i passar a les preguntes, que veig que m'he passat uns minuts, un últim apunt que us respecte a la qüestió que us comentava abans, de quins contractes s'han de considerar inclosos en un determinat trimestre a efectes d'una publicitat. No? Hem dit abans, la publicitat dels contractes menors s'ha de fer trimestralment i de manera agregada. No? Doncs, quins contractes considerem inclosos en un determinat trimestre? Respecte a aquesta qüestió, hi va haver aquest primer pronunciament de la Junta Consultiva de l'Estat que deia que en un trimestre s'han d'incloure tots els contractes menors respecte dels quals s'hagi aprovat i s'hagi incorporat ja la factura en l'expedient. I també especificava que si es tractava de contractes menors que s'haguessin de pagar, diguem, que tinguessin duració determinada i que s'incorporessin diverses factures, doncs un cop incorporada la primera ja s'havia de considerar aquell contracte menor com que s'havia d'incloure en el trimestre en què s'hagués incorporat aquesta primera factura. I, en canvi, la instrucció de l'Euriescon a la que m'acabo de referir doncs, va establir un criteri diferent indicant que s'havien d'entendre dintre d'un determinat trimestre tots els contractes menors respecte dels quals s'hagués comunicat l'adjudicació a l'empresa contractista. Val? Per tant, tingueu en compte que aquí hi ha aquesta disparitat de criteris. En tot cas, entenc que el que és important és que els contractes menors estiguin publicats a la plataforma de manera trimestral i agregada i si un determinat contracte menor el posem a un trimestre o a un altre, tampoc seria una qüestió massa greu. Val. Per tant, en resum, expedient, contingut i tramitació de l'expedient, adjudicació directa a qualsevol empresari amb capacitat, necessitat d'aquest informe motivat de l'òrgan de contractació amb la justificació de quina necessitat cobrim i de que no estem fraccionant i és un informe, recordem, que va assignat per l'òrgan de contractació. És un informe que no és necessari en menors de valor estimat inferior a 5.000 euros
i pagats per bestreta de caixa. En les entitats locals és necessari també incorporar l'informe de la secretaria. La sol·licitud de tres ofertes no és obligatòria, però sí és una pràctica recomanable i sí seria obligatòria en el cas que cada entitat s'hagués establert aquesta, s'hagués dotat d'una instrucció que establís aquesta obligació. La justificació que l'empresa no ha subscrit més contractes menors tampoc és exigible, per tant, no és un requisit per tramitar un expedient de contracte menor i no s'ha d'incorporar cap justificació en aquest sentit i tampoc s'ha d'incorporar l'informe justificatiu que establia abans la llei de mesures que, com us he comentat, ha estat recentment derogada. També s'ha d'incorporar l'expedient al pressupost i el projecte en el cas que parlen de contracte d'obres, que aquest és un requeriment tradicional, l'aprovació de la despesa i l'incorporació de la factura, que també eren els requisits, les obligacions, diguem, tradicionals per a aquests contractes, i recordar també que s'han de publicar a la plataforma de manera trimestral i agregada tots els contractes menors, excepte els menors de menys de 5.000 euros que es paguin per bestreta de caixa sistema similar. Aquest seria el resum de l'expedient de contractació i ja entraríem, passaríem, ara fem la pausa, fem primer torn de preguntes. Veig que hi ha un nombre una mica altet de preguntes en el xat. Com us deia, les preguntes que no donés temps de respondre les podem respondre a través de correu electrònic. Deixo de compartir i passem a comentar, Carme, si vols les preguntes, fem 5 o 10 minuts de preguntes i després fem la pausa, que igual serà també convenient que la fem una miqueta, la fem d'uns 20 minuts. Però bueno, passem, Carme, si vols, a preguntes. Vale. Ne tens bastantes. La primera pregunta era en relació a l'informe de necessitat. Si es pot fer juntament en el decret d'adjudicació, és a dir, per a no haver de fer dos informes. D'una banda, l'informe de necessitat i d'altra banda, el decret d'adjudicació. Si es pot fer tot en un informe. El que sí que es pot fer en un informe és l'informe de necessitat i la justificació. Jo penso que la necessitat i l'adjudicació haurien d'anar en dos documents separats perquè, de fet, es produeixen en dos moments diferents i també tenen el seu, diguem, el seu impacte a nivell de document comptable en moments separats. Vale. Després preguntàvem pel tema del contracte menor de direcció d'obra i el termini de garantia. Que clar, si el contracte menor, per exemple, és de 4 mesos i el termini de garantia és d'un any, què passa en aquests casos? I també preguntàvem si el termini de garantia podia ser superior a un any. I respecte a la qüestió, aquesta qüestió que és molt específica, i en els pronunciaments que us he comentat que teniu en annex, hi ha un parell de referències i informes sobre els menors de direcció d'obra que donen resposta a aquestes qüestions. O quasi, per no extendre'ns ara amb temes que van més enllà del que és objecte de la sessió, us remetria a la lectura d'aquests dos informes que ja dic. Teniu la referència amb l'enllaç, només heu de clicar, i també teniu un breu abstracte que he seleccionat de l'objecte, val? I, com dic, la presentació la tindreu demà mateix publicada al portal. Després, respecte als temes dels contractes de formació, pregunten, primer, com se pagaria una persona física, si s'aplicaria als autònoms i si després un curs d'especialització i formació obligatòria, si aplica la llei de contractes a la preparació i adjudicació. A veure, la qüestió del pagament, la pregunta quina era? Com es pagaria un docent que sigui persona física? Bueno, clar, aquesta no és una qüestió tampoc de contractació pública. No sé si es refereix als imports, que normalment els que s'utilitzen són els de... En l'àmbit de la Generalitat s'utilitzen els de l'escola, però és una qüestió de gestió econòmica. I l'últim que has comentat respecte
No t'he entès, perdona, l'última pregunta que deies. Si hi ha un curs d'especialització i formació obligatòria, si s'aplicaria la llei de contractes pel que fa a la preparació i adjudicació. Si aquest curs d'especialització anés adreçat al personal de l'administració pública i el dugués a terme una persona física, no s'aplicarien les normes de preparació i adjudicació. Justament aquest règim especial que comentava, que no aplica la preparació i l'adjudicació per seleccionar i per adjudicar, val? Per seleccionar la persona que l'ha de donar i per adjudicar. També del contracte de formació, si s'aplica als autònoms. Si són persones físiques que duen a terme l'activitat de formació de manera, diguem que no es dediquen, no és un autònom. Si és un autònom que es dedica professionalment a la formació, se l'equipara a empresa i entenc que no aplica el règim general. Una altra qüestió és, i amb això després també quan veiem els exemples ho comentarem, que fem un contracte de formació amb una empresa o amb un autònom que es dediqui professionalment a la formació, o sigui que no seria el supòsit que, per exemple, estem en el que ens trobem ara, i que facin un contracte que tingui un valor estimat inferior a 15.000 euros. Aleshores, el que estàs fent no és un contracte amb un règim especial dels contractes de formació, sinó que directament estàs fent un contracte menor. Val? Per tant, aquí distingir que d'una banda tenim el règim especial quan el duguin a terme persones físiques i siguin formacions adreçades a personal de l'administració i, d'altra banda, tenim la possibilitat de fer contractes menors de serveis de formació que l'adjudiquem a una empresa que directament serà un menor. Si és un menor, ja li aplicarà tot el que m'ha assenyalat, la necessitat de l'informe justificatiu, etc. I si no és un menor, perquè el fem amb una persona física, no aplica la llei de contractes per preparació d'adjudicació. Val? Per tant, s'entén que són supòsits diferents amb aquests dos règims diferents. Respecte de la contractació de bases de dades, pregunten sobre el límit temporal, si podria ser superior a l'any. Bueno, això ho he comentat, que hi ha dos pronunciaments contraposats. D'una banda, la Junta Estatal, que considera que sí que li aplica el límit, i d'altra banda, les juntes d'Andalusia i d'Aragó, que consideren que no, que no aplica aquest límit. Personalment, comparteixo la postura d'Aragó i d'Andalusia. Crec que la remissió que fa la llei de contractes al règim de la contractació menor és per a la tramitació d'aquests contractes de bases de dades i que, en canvi, la limitació a la durada de l'any està en l'article 29 de la llei, que m'he comentat abans, que és el relatiu a la durada, i que aquesta limitació no aplica a bases de dades. Val? Però ja dic que hi ha les dues postures. Sí, volien saber la posició de la Junta nostra. Ah, bueno, la Junta com a tal no s'ha pronunciat perquè a nosaltres no ens han demanat mai un informe sobre aquesta qüestió, però diguem que des de la Secretaria Tècnica les advocades compartim aquesta consideració d'entendre que no aplica. Llavors, respecte de la previsió de l'article 159 de la Llei de Mesures, si podries posar un exemple de l'especialitat de contractes en persones jurídiques com a membres d'un òrgan col·legiat. Persones jurídiques com a membres d'un òrgan... No, persones físiques, no? Com a membres d'un òrgan col·legiat. Ah, sí, perdó. Bueno, quan s'assenyala, en el cas de les persones dels experts que s'incorporen en els tribunals d'arbitrals o en aquest tipus d'òrgans col·legiats, tipus tribunals arbitrals o tribunals tribunals de concursos també, per exemple, però en el cas que es tracti de personal, diguem, extern a la pròpia administració, no? Que són persones físiques que les incorpores per la seva expertesa a aquest tipus d'òrgans col·legiats o de tribunals. I aleshores la llei catalana va establir això, que es tramités com si fos un contracte menor. Val? Després plantegen si poden haver contractes menors mixtos. Bueno, no hi ha previsió, no hi ha una limitació. Per tant, entenc que sempre que estem parlant de les tipologies contractuals que sí que permeten fer contractes menors, no? Si és un mixte
un servei subministrament o obres o fins i tot amb una prestació que sigui pròpia d'un contracte privat, entenc que sí, que es pot fer un contracte menor. De la mateixa manera que es pot modificar un contracte menor d'acord amb el règim de modificació prevista a la llei, perquè no s'estableixen especialitats a la llei pel que fa a aquestes qüestions relacionades amb la contractació menor. I sí que sembla perfectament possible fer un contracte menor mixt. Sí. Ara hi ha diverses preguntes sobre el sistema de, bueno, l'avançament de caixa fixa. Què es considera similar al pagament per avançament de caixa fixa? Si els PANAPs podrien utilitzar l'avançament de caixa fixa? Si podries posar un exemple de règim especial en contractes de BEC inferior a 5.000 euros? Bueno, els exemples els veurem després. Els sistemes similars d'avançament de caixa, doncs, també és una qüestió que pròpiament no és de contractació pública i que el que pretén cobrir doncs, són tots els sistemes, els diferents sistemes d'això, de bestretes de caixes que tenen doncs, els departaments, les entitats del sector públic, les entitats locals, etc. Cada entitat d'alguna manera sap aquests sistemes, diguem, d'alguna manera de disposició immediata de crèdit, no? No de crèdit, d'efectiu, millor dit, que tenen les diferents entitats per fer front a aquests pagaments que s'han de fer de manera immediata, no? Primer fer el pagament i després fer diguem, la gestió econòmica. I els exemples veurem després algun exemple quan parlem de la tipologia de necessitats, comentarem ara la segona part. Vale, i els PANAPs ho poden utilitzar? Si poden utilitzar l'avançament de caixa fixa, pregunten. Encara que formalment no tinguen prevista la figura aquesta de l'avançament de caixa fixa. Però no és que puguin utilitzar, o sigui, si una determinada entitat del sector públic té dintre de la seva regulació o dintre del seu funcionament la possibilitat de fer pagaments a través d'aquest sistema, serà la seva normativa la que ho determina. O sigui, una cosa és que dintre de les teves normes de funcionament es prevegi, com es preveuen els departaments, les administracions territorials, etc., que hi hagi aquestes disposicions, aquestes bestretes de caixa per fer pagaments. Això és una qüestió, diguem, com deia abans, de gestió econòmica, si es preveu o no la possibilitat de fer aquests pagaments, que entenc que majoritàriament totes les entitats del sector públic sí tenen aquests sistemes previstos. I una altra qüestió diferent, que no sé si és el que s'està preguntant, és si els menors de menys de 5.000 euros i que es paguin per aquests sistemes d'avançament de caixa, aquest règim més simplificat també aplicaria per als poders adjudicadors en l'administració pública. Entenc que potser és aquesta la pregunta que s'està fent. I bueno, respecte a aquesta qüestió, el que ha assenyalat abans, si compartíssim la posició de l'advocacia de l'Estat i de la intervenció general de l'Estat, que consideren que els poders adjudicadors en l'administració pública els aplica tot el règim de contractació menor, doncs també els aplicaria, lògicament, aquest règim més especial, més simplificat. I, de tota manera, si ens atenem al literal de la llei i entenem que aquests poders adjudicadors no els aplica el règim de contractació menor, doncs no els aplica cap règim. Què vol dir això? Que tant si fan un menor de més de 5.000 euros com si el fas de menys, com si paguen amb bestreta de caixa, com si no paguen amb bestreta de caixa, poden adjudicar-los directament sense més requisits, perquè la llei no fixa per a aquests contractes cap requisit pel que fa a la tramitació i pel que fa a cap altra obligació. Val? Per tant, hi ha les dues postures. En tot cas, si ens acollíssim a la postura com a més restrictiva o més impositiva de requisits per a la tramitació, que és la que us comentava que segueix l'Estat, fins i tot en aquest cas, per descomptat que el poder adjudicador també hauria de poder fer aquests contractes més simplificats, clar.
Vale. Fem l'última pregunta, Carme, si et sembla, i fem la pausa per no passar-nos molt de temps. I després intentem ara en la pausa mirar si podem agrupar algunes altres per respondre i si no, com us deia, doncs la responem després, per no accedir ara massa més al temps. Seguint en el sistema dels contractes que tenen un valor estimat inferior a 5.000 euros, diuen que no tenen en funcionament el sistema de bestretes de caixa fixa i si han de fer un contracte menor per a totes les despeses que tenen. Bueno, aquesta qüestió la tractem també ara perquè justament fins ara hem vist l'expedient i ara veurem l'objecte contractual, ara veurem el que és fraccionament, etc. I entrarem en aquestes qüestions de si cal fer o no cal fer un contracte per cada bestreta de caixa o per cada pagament molt, molt reduït que haguem de fer. Ja us avanço que justament aquesta qüestió és la més controvertida pel que fa a la delimitació de l'objecte dels contractes. Val, he vist per aquí un missatge d'algú que deia que a les 12 havia d'acabar, que és l'hora que hem previst de tancament. Per tant, efectivament, amb la idea d'intentar acabar l'hora o de... fem ara la pausa. Jo la faria de 15 minuts, per tant, ens aplacem a les 10:15 per tornar-nos a incorporar. Veiem els exemples i la part de la delimitació i l'objecte dels contractes i tractarem algunes de les qüestions que veig que són les que potser també més preocupen. I al final de la sessió doncs, potser podem fer alguna pregunta més, si us sembla. Val? Per tant, ens emplacem a un quart de 12, d'acord? Fins ara. D'acord, doncs com dèiem abans, passem ara al tema de la delimitació de l'objecte dels contractes menors. Tenim en compte tot el que m'ha assenyalat fins ara. Val? Els contractes menors s'han de fer per cobrir amb caràcter general, i aquí ja fem una primera matisació, amb caràcter general han de ser per cobrir necessitats, que siguin puntuals i esporàdiques, i això lliga amb la qüestió de que no siguin planificables i que no tinguin un caràcter, diguem, repetitiu, sinó que siguin, doncs, que es produeixin de manera una necessitat que sorgeix de manera puntual, de manera diguem, esporàdica, de manera sobrevinguda, sense que l'haguem incorporat en el pla de la planificació, la programació de la contractació que totes les entitats o els òrgans de contractació tenim, com sabeu, l'obligació de fer. Val? A més, aquestes necessitats han de ser també, assenyalar la doctrina, concretes i perfectament definides, per tal d'alguna manera que no requereixin especials controls, diguem, en la seva execució ni tampoc especials requeriments en la seva preparació i en l'elaboració, diguem, de la documentació preparatòria. Han de ser necessitats de curta durada, cosa que també lliga amb aquesta diguem, puntualitat i amb aquest fet que no siguin necessitats recurrents i han de tenir doncs, també, com ja hem dit, caràcter, o sigui, no poden tenir, perdó, com ja hem dit, caràcter recurrent i periòdic, val? En el sentit de que si són recurrents, per molt que la seva durada sigui curta, el fet de la recurrència comporta, doncs, en el fons, allargar la durada o prorrogar aquell contracte menor, cosa que, com dèiem, no està permès. Val? Clar, amb la qüestió d'aquesta prohibició de que tinguin caràcter recurrent o caràcter periòdic, els que hagueu estat atents a la sessió us plantejareu, em recordareu, direu, però i les bestretes de caixes, no? que hem dit fa una estona a l'inici de la sessió, que justament són per cobrir aquestes despeses periòdiques o repetitives, no? que la pròpia llei estableix que tenen aquesta finalitat per cobrir aquestes despeses. Què passa amb aquests contractes, que no deixen de ser contractes, com he dit abans, que són efectivament contractes menors, per als quals la llei estableix un règim especial pel que fa a la simplificació de l'expedient, però que no deixen de constituir contractes menors i que, per tant, també els hi aplicaria aquesta limitació
de no tenir caràcter recurrent o periòdic. Doncs amb aquestes, amb aquests contractes, bueno, el que succeeix és el que assenyalava abans, ja, aquesta mena de contradicció entre la normativa de contractació pública i la normativa, diguem, que regula doncs, aquests sistemes de pagaments, la normativa més econòmica, i d'alguna manera la solució donada que no la dona la llei, sinó que la dona la pròpia la doctrina o la jurisprudència de nota en ocasions, determinar que si estem parlant de despeses tan petites, tan d'imports tan reduïts que fins i tot programant aquestes despeses i agrupant-les i cobrint, per exemple, tota una anualitat d'aquestes despeses, fins i tot en aquest cas no arribem a aquesta limitació dels 5.000 euros per fer aquests, per aquests contractes, diguem, aquest règim simplificat, s'entén que en aquest cas o s'ha considerat, però ja dic, per part de la doctrina, no és que la llei ho estableixi, que es podria entendre que es poden dur a terme aquestes, aquests contractes menors que són per despeses periòdiques o recurrents. Val? Comentàvem abans algun exemple d'aquest tipus de despeses. Doncs, l'exemple més habitual són per entitats petites, doncs, per exemple, despeses de manteniment per recórrer a tallers, a un taller per una determinada, diguem, manteniment de vehicles. Clar, en funció de quina entitat, de quin volum de vehicles i de quina entitat estem parlant, clarament el manteniment de vehicles o el manteniment d'extintors o el manteniment d'ascensors, qualsevol d'aquestes necessitats, si estem parlant d'una entitat tan reduïda que puguem estar parlant d'uns imports de 2.000 euros a l'any, realment aquí ens hem de plantejar, primera, que parlem d'un import tan reduït que ni tan sols, com deia, cobrint tota la necessitat durant un període, accedim a aquesta limitació. I segona, que realment no hi ha un fraccionament de l'objecte del contracte per eludir l'aplicació de les normes i dels principis, perquè en el fons, com dic, encara que aglutinessis, encara estàs molt lluny de l'aplicació del llindar. Val? Per tant, no hi ha aquest efecte de que la, diguem, la cobertura de les necessitats de manera d'aquestes necessitats recurrents per un període de temps determinat tingui aquest efecte d'evitar l'aplicació de les normes i dels procediments, val? I dels principis de publicitat. Val? També hi ha part de la doctrina que ha assenyalat o que ha qüestionat, primera, la pròpia limitació de la durada dels contractes menors a un any, que ha estat qüestionada per part de la doctrina, justament per aquestes necessitats tan petites recurrents que semblaria que s'haurien de poder també cobrir potser amb contractes menors i, sobretot, insisteixo, en entitats petites amb necessitats i amb contractes molt reduïts. També s'ha plantejat que aquests contractes menors, que com a tal els defineix la llei, que es paguin per aquests sistemes de bestreta de caixa o per aquests sistemes, diguem, de pagament en efectiu, que aquests contractes, en el fons, no fossin contractes, sinó que són despeses menors, això també hi ha part de la doctrina que ho afirma d'aquesta manera, i que, per tant, no hauria d'aplicar doncs, tot el règim de la contractació menor. S'haurien de poder dur a terme aquestes contractacions tan reduïdes sense que resulti lògic, com assenyalava abans algun participant, que haguem de fer un contracte menor per cada pagament no sé, de 300 euros, per dir alguna quantia, que hagi de fer una determinada entitat. Val? Recordant també el que assenyalàvem a l'inici de la sessió, el deure d'eficiència i el deure de que no sigui molt, diguem, no sigui molt més car la tramitació del propi procediment que el benefici que s'obté atès l'import d'aquest contracte. No? Aquest equilibri entre les despeses i els recursos destinats a una determinada licitació amb el valor del propi contracte que estàs donant a terme. No? I aquesta idea, quan parlem d'aquestes bestretes de caixes, aquests pagaments tan reduïts,
realment s'ha de tenir en compte. A la llei de contractes de Navarra, justament ha regulat per aquests casos, ha regulat una solució en el sentit d'assenyalar que en el cas de subministraments i serveis que siguin de prestació successiva, que és possible recórrer a una contractació menor si el valor estimat del contracte, tenint en compte la despesa prevista en els 48 mesos següents, diu la llei navarresa, no supera el llindar del contracte menor. O sigui, en definitiva, permet la figura de la contractació menor quan estem parlant de 15.000 euros repartit en 48 mesos. Val? Per tant, parlem en el fons, com deia, de quantitats molt reduïdes. En el fons, no deixa de ser una solució equivalent a permetre un menor prorrogable o bueno, això, o la durada d'un contracte menor superior, tenint en compte que s'estan contractant quanties molt petites. De tota manera, bueno, entenc que el tema de les bestretes a caixa és un tema que preocupa, realment és el tema més conflictiu o el supòsit més controvertit i el que està menys clar de la llei, però també és cert que si anem a mirar els contractes menors que es fan molts contractes menors incorrectes i no estem parlant de bestretes de caixa, no estem parlant d'imports de 300, 1.000, 2.000 euros, no parlem d'aquests imports i, de fet, quan hi ha... I tampoc crec que quan es... d'alguna manera es fiscalitza o es controla la contractació de les entitats, es vagi necessàriament a mirar aquests imports. O sigui, sembla que la problemàtica o el mal ús amb la contractació menor i la necessitat de donar, diguem, compliment a que els contractes menors cobreixin necessitats, això, puntuals, no periòdiques i demés, d'alguna manera, no l'escenari no és aquestes compres petites pagades amb bestreta de caixa que es facin. Que efectivament no està bé solucionada, no estan bé solucionats el seu règim en la llei de contractes, però que certament hi ha tant àmbit, si anem a mirar els contractes menors que es publiquen a la plataforma, que nosaltres ho hem fet i que avui, per exemple, portem alguns exemples, veiem que no cal anar a plantejar si jo he de fer N pagaments amb la targeta de crèdit de l'entitat de 300 euros, he de tramitar un contracte menor cada vegada? Probablement la resposta sigui que no, tot i que realment la normativa no ens dona específicament cobertura per a aquesta solució. Seria considerat una bestreta de caixa i, per tant, hi hauria d'haver doncs una mínima tramitació a banda d'aquest pagament directe. Però, com dic, bueno, la problemàtica en el fons de la contractació menor o el mal ús o el control de la contractació menor, doncs parlem moltes vegades de necessitats més grans, de necessitats que no s'han programat, de necessitats que són periòdiques i són repetitives any rere any, moltes vegades molt, amb quanties molt properes a les llindes i que es van repetint. No? Tenir en compte també, en tot cas, que per aquestes quanties, aquestes despeses que ara mateix s'estan també tramitant amb bestretes a caixes i que són despeses molt petites, amb els exemples que assenyalava, de manteniment d'extintors, de manteniment de vehicles, lògicament amb entitats petites, insisteixo, una entitat gran que faci manteniment de vehicles probablement és que farà directament un obert ordinari, no? Però en entitats petites també s'ha de plantejar, i això ho veureu demà amb la Carme Roig, la possibilitat precisament de programar aquestes necessitats i d'obrir-les amb un contracte, per exemple, de serveis o de subministraments en funció de les necessitats, aquests contractes que es regulen, als quals se'ls dona publicitat i concurrència, per tant, també permet competència i probablement obtenció de millors preus, això segur, i que en els quals s'estableix el preu unitari de cadascuna, de doncs, cada servei o cada subministrament que s'hagi d'adquirir i que es vagi fent l'adquisició a través d'aquest contracte en funció de les necessitats que tingui l'entitat. D'aquesta manera podem cobrir un any prorrogable per dos o tres, o els que siguin, sempre que continuï sent convenient
prorrogar aquell contracte, doncs, perquè no hagin canviat les condicions, perquè l'empresa contractista estigui executant correctament, etc. I pot ser més eficient també per l'òrgan de contractació tenir aquest contracte adjudicat, com dic, encara que l'import total dels 2 o 3 anys sigui un import molt reduït, pot ser més eficient això que no haver de, més eficient des del punt de vista dels recursos destinats a la contractació, també perquè fas una única contractació i a partir d'aquí ja vas fent les comandes per preu unitari i en funció de les necessitats que vagis tenint, i també més eficient segur perquè i això sí que hi ha molts estudis que ho recolzen, a més competència, a millors preus i, per tant, clarament una compra programada i planificada en el temps, doncs, obtindrà uns millors preus. Val? Per tant, també en aquests casos s'han de plantejar aquestes possibles alternatives a la contractació menor que veurem demà. Val? Si vinculem la necessitat de que els contractes menors donin resposta o s'articulin o s'adjudiquin per cobrir aquestes necessitats només puntuals, no planificables, concretes, de curta durada, no recurrents, etc., hem de vincular aquesta obligació de que les necessitats siguin d'aquestes característiques amb la prohibició de fraccionament de l'objecte dels contractes. La prohibició de fraccionament es defineix, doncs, això, no? Com la no possibilitat d'alterar l'objecte del contracte. No? S'assenyala que hi ha aquesta, la no alteració és per evitar estar per estar per sota les línies o per evitar estar per sobre. I aquest fraccionament es pot produir de diverses maneres. D'una banda, podem fraccionar l'objecte d'un contracte de manera temporal, no? el que assenyalàvem abans. Si una determinada necessitat sabem, coneixem, que l'anem tenint de manera repetida, de manera sostinguda en el temps, contractar-la només per una fracció de temps amb contracte menor i després anar fent contractes menors successius, això és un fraccionament claríssim de l'objecte del contracte. Val? Estem parlant de necessitats que s'allarguen en el temps i, com a tal, doncs, s'han de programar i s'han de contractar de manera que abastin un període de temps suficient. Val? L'altra manera de fraccionar l'objecte dels contractes és per prestacions. Determinades prestacions que podrien contractar-se conjuntament, que estan relacionades entre si, que formen una unitat funcional, en lloc de contractar-les conjuntament, probablement fent lots, donen comptes d'això, cada prestació es contracta de manera separada, val? I per tant, hi ha un fraccionament de les prestacions. Aquestes són les dues tipologies de fraccionament que es poden donar. Per tant, per evitar un fraccionament, la pregunta que ens hem de fer és si l'objecte del contracte és complet, val? I aquesta és aquest principi o aquesta doctrina de l'objecte complet, val? Seria la pregunta que ens hauríem de fer, no? Si el contracte té tot allò necessari per dur-se a terme i per cobrir la necessitat. Si té tot allò necessari per dur-se a terme i per cobrir la necessitat, però només durant el període de temps que ens permet per estar per sota del llindar dels contractes menors, insisteixo, això és un fraccionament. Si programem i sabem d'entrada que tornarem a tenir aquella necessitat en temps posteriors, no podem recórrer a un contracte menor. L'altre test, diguem, de no fraccionament que hem de fer per determinar, doncs, si podem fer un contracte menor amb un determinat objecte, és el test de la triple identitat d'objecte, subjecte i causa. Val? Un mateix objecte contractual contractat per un mateix òrgan de contractació, i aquí faig fer la precisió de que quan parlo de subjecte no parlo de l'empresa a la que li adjudiquem, que com hem vist ja no hi ha limitacions a la normativa respecte de quina empresa ens adrecem, tot i que, lògicament, si fem els contractes menors d'acord amb la normativa, els contractes adequats que fem menors, també serà millor que diversifiquem a les empreses als que ja adjudiquem, però això és una altra qüestió. Val? No hi ha una limitació com a tal de contractar amb la mateixa empresa, per tant, quan parlem d'identitat de subjecte no parlem
de fer-ho amb la mateixa empresa, sinó que sigui el mateix òrgan de contractació, qui contracti un determinat objecte i amb una determinada causa, si aquesta contractació es va repetint un mateix subjecte o mateix objecte amb una mateixa causa, aquí hi ha un fraccionament. Val? Per causa, què hem d'entendre? Doncs la motivació, la raó de ser d'aquell contracte menor. Per exemple, en el cas, i aquí aquest és un exemple que també veurem, que l'hem incorporat en els exemples de publicació de contractació menor agregada que he recollit en la presentació. Val? En el cas del registre de licitadors gestionat per la Junta Consultiva, fins que es va, fer tota la tramitació dels expedients electrònic, doncs es digitalitzaven les sol·licituds d'inscripció i teníem un contracte obert que la Junta Consultiva, a través del Departament d'Economia, licitava per fer aquest servei de digitalització. I un cop fet el canvi a la tramitació electrònica, van quedar determinats expedients sense digitalitzar i sense contracte obert perquè ja havia finalitzat. Val? Per aquesta necessitat, que era puntual, era esporàdica i que no s'havia de tornar a repetir perquè, de fet, ja havien passat a tot el sistema electrònic, van fer un contracte menor per digitalitzar aquells expedients. Si nosaltres mirem el contracte menor, mirem un objecte, que és la digitalització dels expedients, un subjecte, que és la Junta Consultiva a través del Departament d'Economia, per tant, mateix subjecte, podem pensar que hi ha un fraccionament perquè això no s'ha contractat juntament amb altres necessitats. I aquí és on falla, la triple identitat. No hi havia la mateixa causa. La causa de necessitar sempre aquell servei s'havia esgotat amb la finalització del darrer contracte obert i aquí el que havia sorgit era aquesta necessitat imprevista i esporàdica i puntual i per això la causa en aquest supòsit va ser diferent i per això no hi havia aquí un fraccionament irregular de l'objecte del contracte. Val? Per tant, una idea que sí que ha de quedar clara és que tot el que acabem d'assenyalar, totes les idees que acabem d'apuntar, cal tenir-la en compte a l'hora de decidir si podem o no podem fer un contracte menor. No hem d'agafar això, ens trobem sovint quan ens fan les consultes. Tenim aquesta necessitat, es pot fer un contracte menor? S'agafen, no hi ha unitat funcional perquè realment si jo necessito instal·lar tals aparells en edificis, cada edifici constitueix una unitat funcional i per tant jo cobreixo tota la necessitat amb aquell edifici i per tant no fracciono si faig N contractes menors per cada edifici. Veiem aquí hi ha una visió com reduïda d'aquesta determinació de l'objecte dels contractes menors. Si tenim en compte tot el que acabem d'assenyalar, la resposta a aquesta consulta seria si tu planifiques i preveus que hauràs d'instal·lar maquinaris en diversos edificis a la teva propietat i ja els preveus i ja els pots planificar, el que hauràs de fer serà un contracte obert d'acord amb els principis aplicables a la contractació pública que cada edifici sigui un lot. Val? Tenint en compte, com deia, doncs, totes les qüestions que assenyalem, tant l'obligació d'objecte complet com la qüestió, el xec de la triple identitat, com la necessitat de que les necessitats a cobrir o que l'objecte estigui definit i sigui per necessitats puntuals i esporàdiques. I tenint en compte, també molt important, com a qüestió de tancament, que parlem d'un règim excepcional i això ho hem assenyalat també a l'inici de la sessió. O sigui, el règim de la contractació menor és excepcional i, per tant, s'ha de fer una interpretació restrictiva de quan procedeix recórrer a la contractació menor. Davant del dubte, no hem de recórrer a la contractació menor i l'experiència ens demostra que davant del dubte mai s'està davant d'un contracte menor. O sigui, quan hi ha un contracte menor, quan és possible fer un contracte menor, és molt clar fer el contracte menor, no? Com per exemple en el cas que us assenyalava en aquell moment. Podíem també haver plantejat, és un contracte del
tal valor estimat, puc fer un contracte menor, però igualment li vull donar publicitat. Això és una altra qüestió, que nosaltres voluntàriament puguem donar publicitat o licitar un determinat contracte que podríem fer un contracte menor. Això és una altra qüestió. Però nosaltres veiem clarament si estem fraccionant un objecte o no l'estem fraccionant. I quan hi ha dubte de si s'està fraccionant o no, ja dic, l'experiència, com a mínim de les consultes que ens arriben a nosaltres, que són moltes, l'experiència demostra que quan hi ha el dubte és que hi ha fraccionament. Per tant, important tenir en compte que totes aquestes qüestions són un sumatori, que no hem d'aïllar i que no hem de dir, vale, no, però si jo m'agafo aquesta frase que diu aquest informe, això no es dona en el meu cas i, per tant, puc fer el contracte menor. Val? Una altra qüestió, bueno, que la veurem ara també, és que la intencionalitat no és rellevant a efectes de determinar si estem davant d'un contracte menor o no. Encara que no hi hagi la intencionalitat o la voluntat de fraccionar, si efectivament estem fraccionant, hi ha es produeix aquesta infracció de la norma. Aleshores, aquí us he posat diversos exemples de pronunciaments que, bueno, una mica desgranen a tot el que acabem de comentar, perquè, insisteixo, el que acabem d'assenyalar no ho recull la norma, la llei de contractes com a tal, no preveu, no determina aquesta necessitat, sinó que aquesta configuració de l'objecte dels contractes menors és doctrinal. I aquí us he posat doncs, els principals pronunciaments que regulen les qüestions que acabem de comentar. Val? Aquest informe de Sindicatura de Comptes d'Astúria, no, que fa referència doncs, que siguin aquestes necessitats puntuals i perfectament definides, com assenyalava abans, en el sentit de que l'execució no requereixi doncs, això, una que d'alguna manera hi hagin hagut uns plecs, una redacció d'un document previ que aporti complexitat a aquella licitació i que, per tant, la faci més convenient de fer a través d'un procediment ordinari. Val? I també recorda aquí que la contractació de prestacions similars en un determinat període doncs, que s'han d'agrupar en un únic expedient, fent-los o a través d'un sistema de racionalització de la compra o les contractacions per preus unitaris que us assenyalava abans, etc. Totes les alternatives que, com deia, veureu demà amb la Carme. En aquest informe que és de la Junta Consultiva Catalana Nostra, també fan referència a les dues tipologies de fraccionament que es poden donar, les que ja m'he referit, val? Fraccionar prestacions d'un mateix objecte, prestacions que conformarien una unitat funcional, les contractem de manera separada, amb mena contractes menors, i també el menor, que no fracciona prestacions, sinó que el que fa és fraccionar durada i establir contractes menors amb una durada reduïda i concatenant una darrere de l'altra. I en aquest informe s'apunta també a la qüestió a què m'he referit també d'aquestes contractacions tan petites, en el cas en què aquestes contractacions successives siguin, com dic, tan reduïdes que no suposin una alteració de les normes de publicitat, que estem parlant de contractacions tan reduïdes que encara que les programem i les contractem conjuntament, tampoc en aquest cas accedim dels contractes de la limitació dels contractes menors. Val? Per tant, tampoc ens canviaria el règim de publicitat que li havíem de donar a aquella contractació. Val? Un altre pronunciament, aquest de la Junta Consultiva de València, que fa referència doncs, això, als serveis o subministraments de comuns de l'entitat que sol·licita l'informe, que es van repetint a cada exercici pressupostari. Sembla mentida, però realment és una... Bueno, ara veurem alguns exemples reals, perquè els he tret de plataforma, i recents, ara mateix, es fan contractes menors repetidament un any darrere un altre, doncs això, torno a dir-ho, és un fraccionament claríssim. Val? Aquesta idea apunta la Junta Consultiva en aquest informe, val? Que en aquests contractes que es repeteixen cada exercici pressupostari i que ja és clara doncs, la intenció de repetir-les anualment, no? D'aquesta aquesta necessitat. I aquí doncs, fa referència doncs, això, a la necessitat que es programin i que es licitin amb lots, etcètera, o també amb aquest sistema de preus unitaris. Val? Assenyalar les diverses alternatives que hi ha a fer aquestes contractacions successives. Uns altres dos pronunciaments, un altre de València. Aquí abans feia referència al fraccionament temporal i aquí fa referència al fraccionament de l'objecte, no? Aquestes prestacions que semblaria que es podrien integrar en un únic contracte i que en canvi doncs,
per conformar aquesta unitat funcional que dona resposta a la necessitat i, en canvi, es contracten separadament. Val? I aquest informe de la Junta de València, que fa referència doncs, també a l'alternativa a la contractació menor de contractar doncs, per serveis unitaris, tenint en compte també que són necessitats que es van tenir de manera sostinguda per part de l'administració. I aquí la idea que comentava ara, que hem fet referència en aquest informe de la Junta Consultiva de Catalunya, que analitzem la qüestió justament del fraccionament d'un contracte, i en el que fem referència que si bé la llei, quan al·ludeix a la prohibició de fraccionament, diu expressament que no es pot fraccionar amb la finalitat d'alterar el règim legal aplicable i sembla que vinculi doncs, que hi hagi aquesta voluntat, aquesta finalitat d'alterar la norma, cal tenir en compte que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ha afirmat que és irrellevant, com deia abans, la intencionalitat de l'òrgan de contractació. Val? Encara que no es fraccioni amb aquesta intenció, amb aquesta finalitat d'eludir l'aplicació de la norma, si efectivament es dona el fraccionament, doncs cal entendre que estem davant d'un contracte menor mal fet i, per tant, nul de ple dret. Si fem un contracte menor en què estem fraccionant un objecte de contracte, en el fons el que estem fent és un contracte eludint totalment i absolutament el procediment establert per a la contractació i, per tant, la conseqüència és la nul·litat de ple dret. Val? Aquí, un altre informe de la Junta Consultiva, aquesta de l'Estat, que també fa referència doncs, això, a les dues tipologies, als contractes successius, a les prestacions que conformaria una unitat funcional i que es separen. I aquí fa una referència específica a contractes que d'alguna manera es podrien contractar per un negociat sense publicitat per exclusivitat, i el que assenyala la Junta Consultiva és que aquesta és una altra qüestió i el que s'ha de recórrer és el procediment que la llei preveu per a aquests contractes per a entitats que tenen drets en exclusiva, que és el contracte negociat sense publicitat per raó d'exclusivitat. També la Oriescon, en la instrucció a la que m'he referit abans, conté diverses diguem, directrius per fer aquesta anàlisi de quan hem d'entendre si estem fraccionant o no estem fraccionant. Perdoneu. Tenir en compte el que ja he assenyalat abans. En dona tota una sèrie de criteris i, en tot cas, tenir en compte doncs, que, si bé no és obligatòria en el nostre àmbit, com també he assenyalat abans, doncs, que sí que pot ser interessant per qui vulgui, en alguna ocasió tingui dubte i vulgui acabar de fonamentar, doncs, veure també els criteris que assenyala l'Oriescon, que són fonamentalment també els que ja hem indicat. I, per últim, un recordatori també del fraccionament de l'objecte del contracte que pot ser causa d'il·lícit penal, val? Concretament del delicte de prevaricació, quan hi ha aquesta intencionalitat d'adjudicar el contracte sense procediment i sense publicitat i sense transparència, únicament per, d'alguna manera, la voluntat de la persona que elegeix qui ha de dur a terme aquell contracte. I en el mateix sentit, doncs, aquestes altres sentències que us he assenyalat, i n'hi ha moltes altres, que parlen també des de la vessant ja penal del fraccionament de l'objecte dels contractes. I per últim, abans de comentar els exemples, abans de veure els exemples, fer aquesta referència als contractes menors pont, que són aquells que es fan per cobrir una determinada necessitat entre dos contractes fets per procediment ordinari o pel procediment que correspongui d'acord amb la llei, que la franja diguem que ens queda entre aquests dos contractes. Val? Abans de que tinguem llest el contracte diguem nou, se'ns finalitza l'anterior i ens queda un període entremig. La Junta Consultiva de Canàries va assenyalar en aquest informe la possibilitat de fer aquests anomenats contractes menors pont,
certament es pot considerar que la causa de fer aquest contracte és diferent a la causa, diguem, de la contractació ordinària que, de fet, ella s'ha d'estar duent a terme i que, per tant, el període comprès ha de ser un període breu i sempre s'ha de circumscriure, s'hauria de circumscriure al temps absolutament necessari per cobrir aquesta franja entre dos contractes. Sempre també que estem parlant d'un contracte que sigui necessari en el sentit de que no puguem deixar de prestar-lo. Si es pot deixar de prestar, doncs s'està el temps que s'estigui sense contracte fins que es tingui el contracte no preparat. I en tot cas, recordar-vos també que actualment la llei preveu, per donar resposta justament a aquesta necessitat de cobrir els espais entre dos contractes que poden no quedar, diguem, adjudicats de manera continuada, la pròpia llei ja preveu en l'article 29.4 la possibilitat de prorrogar excepcionalment el contracte anterior fins que es tingui llest el nou contracte si es donen les circumstàncies que aquest mateix article preveu, val? Tenir en compte aquesta previsió. Per tant, a mode de resum, i anem a veure també ara, com deia, els exemples, necessitats puntuals i esporàdiques, per tant, que no les incloguem en el programa de la planificació contractual que hem de fer i que hem de publicar a plataforma a totes les entitats del sector públic, que siguin necessitats concretes i perfectament definides, en aquest sentit de que no requereixen plecs, no? O documents que regeixin la licitació, durada curta i que no tinguin aquest caràcter recurrent o periòdic, amb la salvetat que hem assenyalat respecte de les bestretes de caixa, val? Que, com deia, doncs, són els supòsits més controvertits i que no estan ben resolts a la pròpia normativa, val? I després, no fraccionament, doncs, tenint en compte que l'objecte ha de ser complet, que no es pot ni reduir la durada produint fraccionament temporal ni separar o dividir prestacions fraccionant l'objecte. Tenir en compte també el xec de la triple identitat que hem de fer i que el fraccionament es produeix amb independència de la intencionalitat. Tenir en compte que això és un sumatori, que tot això són qüestions que s'han de tenir en compte amb caràcter global per fer l'anàlisi d'un contracte i que al final també, si encara ens queden dubtes respecte de si procedeix o no un menor, d'alguna manera la solució a tota aquesta operació ha de ser, o la clàusula de tancament és, estem davant d'un règim excepcional, per tant, hem de fer una interpretació restrictiva. Per tant, requereix aquesta correcta qualificació i exacta apreciació de que concorre el pressupost que preveu la norma, no? De manera que, davant del dubte, com deia abans, doncs, no hem de fer un contracte menor. Si mirem els exemples publicats a plataforma, veiem aquí, ens crida l'atenció, això és la publicació agregada a plataforma, val? Com dic, són contractes reals. Aquí veiem un primer contracte de traduccions. Aquí el que ens hauríem de plantejar és si estem davant d'una necessitat que és puntual i que és esporàdica o si s'aniran necessitant més traduccions en aquesta entitat. Veiem, a més, l'import d'adjudicació, no? Amb un clar efecte llindar. Veiem per aquí un curs de formació que està adjudicat a una persona física. Per tant, no és un contracte menor estrictament, sinó que és un contracte d'aquests de formació des del règim especial. Val? Aquí, recordar-vos que quan publiqueu els contractes meus agregats, quan es tracti de persones físiques, per complir la normativa de protecció de dades no s'ha de publicar nom i NIF conjuntament. Aquí tenim aquest accés a consultes a una plataforma d'informació, és un accés a bases de dades, per tant veiem que el llindar és superior perquè recordeu que aquí ens aplica el llindar dels 215.000 euros, que és el dels contractes subjectes a regulació harmonitzada. És un règim especial, tampoc és un contracte menor, per tant, certament tampoc us semblaria que hauria d'estar en aquesta publicació agregada perquè no és pròpiament un contracte menor, tot i que és cert que molts òrgans de contractació incorporen en aquesta publicació també aquests contractes, diguem, de règims assimilats a la contractació menor, justament perquè, com que no els publiquen individualment, els incorporen aquí i per aquesta assimilació. Veiem aquí el que us he comentat abans, el servei de digitalització del RELIO, el que ja m'he referit, i aquí aquesta columna que ara desapareixerà, que era la columna relativa a l'informe justificatiu de la llei de mesures que, com us he comentat, ha desaparegut. I
cridar-vos l'atenció aquí respecte a aquests dos contractes que veiem, un relatiu a xarxes, a continguts a les xarxes socials de Palau Robert i l'altre una exposició que es va fer aquesta de l'exposició de 7 milions i mig de futurs. Crida l'atenció sobre això perquè ara veurem que s'han fet altres contractes menors en relació amb aquestes, amb aquesta, amb el Palau Robert i amb aquesta exposició. Val? Veiem aquí un servei de manteniment. En aquest cas el que veiem és una durada justa de tot l'any i ens plantegem si només aquest any 2019 es necessita aquest manteniment o si realment el 20, el 21, etc. es continuarà necessitant. El fet de que veiem aquest període d'execució crida l'atenció i ens ha de fer saltar les alertes de si podem estar davant d'un possible fraccionament, diguem, per raó de la determinació temporal. Veiem també aquí dues subscripcions, bueno, una subscripció a una base de dades i un contracte de formació. En aquest cas, veiem que està feta a una persona jurídica. Per tant, aquí no és el règim especial, sinó que directament és un contracte menor. És aquest aquí. I veiem que per import té efecte llindar, però bueno, per import entra dintre del contracte menor amb aquesta empresa. Aquí tenim les bases de dades que té un valor estimat superior, però que recordem que aplica el llindar superior. També veiem aquí el redisseny de la marca de la marca Palau Robert. Aquí veiem amb efecte llindar també, val? I també veiem aquí aquest altre contracte que per valor estimat sembla que si no és un contracte haurà de ser un contracte d'obres, val? Perquè pugui ser un contracte menor, correcte, si no veiem que no bueno, que és un menor que està per sobre de llindar dels 15.000 euros dels serveis i subministraments i que no és un accés a bases de dades, val? Recordar bueno, en tot cas aquí en relació amb bueno, amb les prestacions de Palau Robert i la exposició dels 7 milions i mig de futur, que ara veurem que tornen a sortir, respecte d'aquestes prestacions, si bé no podem afirmar que hi ha un fraccionament de l'objecte del contracte perquè no coneixem tampoc les circumstàncies, la causa, etc., sí que és cert que en tot cas sempre ens hem de plantejar que encara que no estiguem davant d'un fraccionament i encara que la normativa ens permetés d'alguna manera fer aquestes contractacions, aquestes prestacions de manera separada amb diversos contractes menors, sempre, en tot cas, en tota licitació, l'administració o el poder adjudicador s'ha de plantejar quina és la solució més conforme, més respectuosa amb els principis de bona administració, d'eficàcia, d'eficiència i de concurrència. Val? Aquests principis de bona administració, en el fons, també són límits al fraccionament. Val? Perquè, com deia, tot i que es pogués considerar que no existeix un incompliment directe de la norma, doncs el fet de potser fer aquestes contractacions d'aquesta manera independent comporta un resultat menys eficient o menys profitós per l'administració, no? Com també assenyalava abans. Aquí veiem una altra subscripció, veiem aquesta formació que també és de persona jurídica i que, per tant, és un menor. Veiem aquí també uns quants NIFs de persones físiques que no s'haurien de publicar perquè estan incomplint la normativa de protecció de dades. I tornem a veure aquí una altra vegada el que us assenyalava de l'exposició dels 7 milions i mig de futur, que, insisteixo, potser hagués estat més adequat i més, diguem, hagués cobert millor les necessitats de l'administració i s'hagués obtingut un resultat més eficient contractant totes les qüestions que es requerien respecte a aquesta exposició de manera conjunta, fent lots, diguem, per cada prestació diferenciada que es necessités. Aquí, bueno, una altra vegada el mateix, el pla de comunicació del Palau Robert i l'exposició dels 7 milions i mig de futur.
que veiem que són uns quants els contractes menors que han donat lloc a aquesta, que aquesta exposició ha donat lloc. Aquí veiem les traduccions que dèiem abans, que tenia aquella durada i que tenia també efecte llinda, que ens plantejàvem si l'entitat no necessitaria més traduccions. Efectivament, és un dels exemples que plantejarà demà la Carme i veurem que, efectivament, atès que es constata que l'entitat no té aquesta necessitat de traducció puntual per una única vegada, sinó que és una necessitat que es va produint al llarg del temps, doncs que no és correcte cobrir-la amb els contractes menors que anem cobrint cada necessitat puntual que ens va cobrint cada any, sinó que planifiquem i cobrim tota la necessitat de traducció de tot un determinat període amb un contracte o amb un sistema alternatiu a la contractació menor, que en aquest cas sí que podria considerar-se irregular, a no ser que no s'hagués pogut planificar que durant tota aquella anualitat es necessitarien més traduccions a banda de la que cobreix aquell contracte menor. I després aquí veiem aquests tres contractes, tres serveis de vigilància que en l'informe que incorporen en a la pròpia plataforma, que està accessible, justifiquen que obeeixen a una situació puntual provocada per un esdeveniment imprevisible i que va requerir una actuació immediata per motius de seguretat en aquestes dependències i, per tant, aquests sí podrien considerar-se contractes menors adequats, val? Perquè justament doncs, per això estan previstos els contractes menors, no? Com deia a l'inici, per poder cobrir de manera àgil i de manera ràpida i molt senzilla aquesta necessitat puntual esporàdica i que no hem pogut planificar. Val? Això seria justament un bon exemple de contracte menor. I per acabar, aquí, bueno, aquest és un exemple d'un informe justificatiu d'aquests a la llei de mesures que deia que ara està derogada. Val? Recordeu que dèiem que la llei de mesures establia, perquè ara està derogat, que s'hagués de justificar també perquè es feien diversos contractes menors amb una mateixa empresa, no? I en aquest cas es justifica perquè es fa amb la mateixa empresa, però en el fons el que seria necessari justificar en el fons aquí és perquè, no tant perquè es contracta la mateixa empresa per tercer any consecutiu, sinó perquè es contracta aquest servei d'organització i digitalització per contracte menor en rere any, no? Perquè aquí veiem doncs, que hi ha la durada. Aquí veiem la durada d'octubre a desembre del 19, veiem aquí una altra vegada de gener a juny del 20 i veiem a més que es tracta d'un import bastant elevat i el que sembla que s'hauria pues, això, de programar aquesta necessitat. I el fet de que les mensualitats d'aquesta necessitat, perquè veiem que el del 2021 no ho posen aquest informe, però si anem a mirar la publicació de la plataforma, vaig veure que aquest contracte era de juliol a novembre de 2021 i aleshores potser van plantejar, val, si un acaba el desembre del 20 fins al juliol del 21, doncs faig un menor per cada franja. No sembla que el fet de que dintre d'un determinat període el contracte s'hagi d'executar en determinats mesos concrets sigui una justificació per fer per cada una d'aquestes franges de mesos un contracte menor. Val? Per tant, s'hauria de fer, si és una necessitat clarament que es necessita any rere any, com demostra el fet que any rere any es vagi contractant, doncs s'hauria de fer un contracte per diversos anys els que fossin o amb les pròrrogues que procedissin, establint que l'execució es durà a terme en mesos dintre d'una concreta anualitat. Val? Aquesta, per tant, sembla que hauria de ser l'idoni. Aquí teniu els pronunciaments que ens comentava sobre qüestions més concretes. Veiem aquí la redacció de projectes i el de la direcció d'obres que demanàveu també a algú, el tema d'ajustament de la durada i de la garantia, que és el que analitza. I únicament per finalitzar, fer-vos un recordatori o l'apunt, o d'alguna manera que tampoc oblidem, que també a nivell comunitari, a nivell europeu, es preveu una contractació similar a la contractació menor, no? Aquest és el reglament sobre les normes financeres aplicables al pressupost de la Unió i, com veiem, es preveu contractes de quantia mitja de 60.000 euros fins a llindars de contractes subjectes a regulació harmonitzada, que es preveu que es pugui fer un negociat amb un mínim de 5 licitadors. Després es preveu una altra franja, que és aquesta
d'escassa quantia, de 15.000 a 60.000, que es pot fer un mini, un negociat amb un mínim de 3. L'altra, perdó, era amb un mínim de 5. Aquí es preveu amb un mínim de 3. Els de molt escassa quantia, que s'assenyalen així, que són els de 1.000 euros fins a 15.000 euros, es preveu que es pugui fer un negociat sense un mínim de licitadors, per tant, que directament puguis adreçar-te a un licitador. I els que s'anomenen directes, que són aquests que tenen una quantia igual o inferior a 1.000 euros, que seria una mica el que estàvem parlant fa una estona, no? Que aquí directament el que es preveu en aquest reglament de la Unió és el reembossament de la factura sense acceptació prèvia d'oferta, el que seria el que estàvem comentant nosaltres del pagament, de pagament per bestreta de caixa directament. Val? I aquí recordar, bueno, una mica l'apunt que ja us assenyalava a l'inici, no? Amb aquesta previsió que conté la directiva de la necessitat de garantir la relació adequada entre els recursos i l'import que tingui un determinat contracte, que no deixa de ser una derivada del principi d'eficiència que ha d'inspirar tota l'actuació pública. Us deixo aquí en pantalla l'adreça del correu de la Secretaria Tècnica de la Junta per qui vulgui plantejar les consultes, les pugueu adreçar aquí perquè veig que bueno, ara hem finalitzat el temps. De tota manera, si voleu, podem accedir-nos 10 minuts i fer com a mínim 10 minuts de preguntes i ja deia, les que no quedin respostes sí que les remetrem per correu electrònic. I aquí teniu també l'adreça del portal de contractació, que és on penjarem aquesta presentació que estic fent servir ara i també les presentacions que faran servir demà la Carme Roig i el Josep González. Val? I aquestes presentacions les tindreu probablement disponibles demà mateix al migdia. I després, com ja he dit a l'inici de la sessió, en el portal de l'Escola d'Administració Pública penjaran tant les presentacions com també els vídeos de les dues sessions. Deixo perdó de compartir i fem, encara que ens accedim, fem 10 minuts de preguntes, si us sembla, tot i que ja algú havia assenyalat que no podria, quedar-se, però et sembla, Carme, que fem com a mínim 4 sí. O 5, les 4 o 5 preguntes, potser les més repetides o les més... les que vegis... Les que més s'han plantejat és el tema de les ofertes de 3 empreses. Si s'han de demanar o no, si s'aplica la instrucció de l'Eurescol, doncs i aquesta... com s'ha de procedir per triar la millor oferta. Si es poden introduir criteris sotmesos al judici de valor, si s'ha de requerir experiència... Val. A veure, respecte de l'obligació, en primer lloc, ho he assenyalat abans, insistir en aquesta idea perquè és important. Si l'entitat respectiva a la que cadascú de vosaltres treballeu no s'ha dotat d'una instrucció, d'una norma interna que estableixi l'obligació de que exigiu o demaneu oferta a 3 empreses, aquesta obligació no opera com a tal, no està prevista a la llei, no està prevista en cap norma en caràcter general. Una altra qüestió és que és una molt bona pràctica, com ja he assenyalat, i que també és cert que moltes entitats i departaments, etc., de la Generalitat també i entitats d'àmbit local s'han dotat d'aquesta obligació i les seves normes ho estableixen. Per tant, si les normes ho estableixen, teniu l'obligació. Si no teniu una norma pròpia que estableixi aquesta obligació, no teniu l'obligació de fer-ho. Sí que és una bona pràctica recomanable, insisteixo. La instrucció de l'Eurescol no és aplicable, no és obligatòria ni per les entitats locals de Catalunya ni per l'administració de la Generalitat, val? Ni per comunitats autònomes ni per entitats locals. Així ho havien dit les juntes consultives, diverses, de nosaltres i així ho ha també confirmat la sentència del Tribunal Constitucional sobre que ha resolt el recurs d'inconstitucionalitat plantejat contra diversos preceptes de la llei de contractes, estimant-lo parcialment, que teniu també la referència. I després la qüestió de quan, a quina empresa li adjudiques, etc. Clar, certament, si es demanen 3 ofertes, sembla que ha de quedar d'alguna manera justificada l'elecció de quina és la millor oferta i per què s'escull una oferta o una altra. Aleshores, en aquests casos, sí sembla que sigui necessari
per establir o com a mínim justificar posterior per què es fa la selecció d'una empresa i no d'una altra. Sense oblidar en tot cas que quan parlem de contractes menors, en principi els contractes menors no tenen plecs. Com a molt poden tenir la invitació a presentar a presentar l'oferta, on es pot fer referència doncs, a que per a l'avaluació es tindrà en compte aquest criteri i aquest altre, per garantir la igualtat de tracte i la selecció de l'oferta econòmicament més avantatjosa, que són principis que, en definitiva, també han d'inspirar tota la contractació, al marge de que estiguem parlant de contractes que siguin menors i que, per tant, no estiguin sotmesos o en la seva integritat o en la seva totalitat aquests principis. Val? Per tant, respecte dels criteris que tinguem en compte per valorar, per determinar quina oferta de les rebudes és la millor, si volem posar criteris qualitatius o no qualitatius, això no hi ha cap limitació. Sempre que, si es posen, entenc, es donin a conèixer a les empreses d'entrada. Val? Valorar l'experiència, sabem que l'experiència com a regla general és un criteri de solvència, valorar l'experiència dels equips professionals, que no deixa de ser la qualificació dels equips professionals, això sí que seria també possible. Per tant, en mode de resum, no és obligatori tres ofertes, només ho és si la teva entitat ho ha establert així. L'adjudicació s'ha de fer a l'oferta econòmicament més avantatjosa. Si s'estableixen criteris, és convenient, quan no pot ser necessari, donar-ho a conèixer a les pròpies empreses que presenten l'oferta i, en tot cas, justificar per què adjudiques a una i a una altra. Un exemple molt clar. No podem demanar tres ofertes a tres empreses sense assenyalar cap criteri ni res i simplement necessito això, presentar l'oferta, rebre tres ofertes i no quedar-nos amb la més barata. O no quedar-nos amb la més barata sense justificar per què considerem que la no més barata és la millor. Val? O sigui, d'alguna manera, bueno, ha de quedar justificat el per què considerem. O sigui, l'administració sempre té l'obligació d'escollir la millor. I si no és la millor econòmicament, doncs ha de justificar per què és la millor per altres causes, no? Una altra pregunta que també s'ha fet bastant és el tema dels contractes menors pont, sobre la possibilitat de fer-los mentre s'està preparant la licitació per cobrir la necessitat o en els casos que el contracte està suspès perquè s'ha interposat un recurs, en aquests casos si es poden fer o no i si això és fraccionament. Bueno, això també el que he comentat abans. Aquí sí que hem de tenir en compte que la primera ràtio, la primera solució ha de ser sempre la pròrroga excepcional de l'article 29.4. I que justament s'ha previst a la llei per donar cobertura a aquesta necessitat, doncs que ens interposen un recurs i no arribem a temps, o que pel motiu que sigui l'hem hagut de suspendre per causes sobrevingudes a la licitació, pel motiu que sigui. Sempre hem de recórrer en primer terme a la possibilitat de pròrroga prevista en l'article 29.4. Llegiu bé els requisits per això que han de concórrer, perquè es doni la possibilitat de fer aquesta pròrroga excepcional. Ara, en el cas en què tinguem un contracte que sigui necessari, que no puguem, diguem, suspendre la seva prestació perquè s'hagi de continuar prestant, que no tinguem a temps l'altre i que no puguem fer una pròrroga excepcional del 29.4, si es dona la circumstància per raó de temps i d'import de que podem cobrir aquell període intermig amb un contracte menor, sí que sembla que puguem fer un contracte menor. Com deia abans, d'alguna manera s'excepciona el fraccionament perquè la causa d'aquest contracte menor no és simplement cobrir aquella necessitat, sinó és cobrir aquella necessitat en aquestes circumstàncies en què no es poden cobrir amb un contracte ordinari. És a dir, aquell mateix contracte amb aquella durada, aquell preu i aquell objecte, si no es donés la circumstància de que es necessita per cobrir aquest període fins que no tinguis el contracte nou, seria un fraccionament. Com que la causa és només cobrir aquesta necessitat i l'imprescindible, ja no hi ha el fraccionament, s'entén, perquè ja no és la causa. La causa és una altra diferent. Està aquesta justificació. També hi havia diverses preguntes sobre el tema de la durada i la pròrroga dels menors, que com se compta l'any de durada, si el contracte menor pot abarcar dos o més anualitats
I si la durada inicial d'un contracte menor és inferior a un any, si pot ser fer-se una pròrroga en el límit d'un any? No. No es poden fer pròrrogues, o sigui, la limitació de la pròrroga és no pots fer un menor d'un mes prorrogable o un altre mes, o sigui, la prohibició de les pròrrogues és sense, diguem, sense precisions i sense excepcions, no poden ser objecte de pròrroga. Per tant, no es diu, no poden ser objecte d'una pròrroga que excedeixi l'any, no poden ser objecte de pròrroga. Per tant, no. Poden encavalcar-se, efectivament, això ho hem comentat també abans, en dues anualitats. El que passa és que, per exemple, a l'àmbit de la Generalitat, si es fa un contracte, encara que sigui menor, si és plurianual, perquè ens agafa uns mesos d'un any i uns mesos de l'altre any, hem d'anar a acord de govern. Val? Per tant, si bé en teoria es poden fer contractes menors que agafin diverses dos exercicis pressupostaris, sempre que complim amb límit de l'any, com que a la pràctica doncs, hi ha aquest requeriment de necessitar acord de govern, no se'n fan, o majoritàriament no se'n fan, però efectivament poden. Per tant, les preguntes eren aquestes, no? Si poden agafar dos exercicis, si poden ser objecte de pròrroga o no, i ja m'havies dit la durada superior a un any? No, i com compta la durada de l'any? Bueno, de data a data. El contracte té una durada, o bé termini de durada o bé termini d'execució, i no pot ser superior a l'any. Vale. Després també hi havia diverses sobre el règim dels contractes menors. Si pot tindre lots, si es pot modificar, si els resulten d'aplicació les prohibicions de contractar i en el cas que resulten d'aplicació com s'han de comprovar. Sí, les prohibicions de contractar ja ho ha assenyalat a l'inici. O sigui, els únics requeriments que la llei preveu, a banda del tema dels expedients, es poden adjudicar directament, però sempre que sigui una empresària en capacitat. I aquest és un requeriment, una obligació que fixa la llei. I quan entenem que és un empresari en capacitat? Quan té capacitat d'obrar, quan té el seu objecte, diguem, social està dintre de l'objecte del contracte, quan té l'habilitació necessària en el cas que requereixi habilitació per dur a terme aquella prestació i quan no estigui en curs en prohibició de contracte. Val? Per tant, és necessari, no podem fer un contracte menor amb una empresa en prohibició. I la manera d'acreditar-ho i de comprovar-ho a l'òrgan de contractació és la mateixa que en qualsevol altre contracte. Ells fan la declaració i vosaltres aneu al RELI i al RULECE i mireu si l'empresa està en prohibició o no. Val? Després, lots i règim de modificació, també ho he avançat una mica abans en la primera part de la sessió. Efectivament, són règims dels contractes per als quals no s'estableixen especialitats per a la contractació menor. I no sembla que hi hagi cap motiu per considerar que, per exemple, un contracte menor de 14.000 euros no pot tenir dos lots de 7.000 euros cadascun. De fet, possiblement serà el més adequat tenir en compte més que la lotització és el règim general. Val? I la modificació el mateix, d'acord amb el règim de modificació que estableix la llei, que no es distingeix en funció de si estem en un contracte menor o no menor. Per tant, totes aquestes qüestions apliquen també a la contractació menor. Després, bueno, hi havia algunes sobre els límits de l'aplicació de la contractació menor, si s'aplica en el cas del mateix contractista, en el cas que es faig en el mateix objecte, però bueno, això ja havies explicat que els límits han desaparegut, se va suprimir la redacció de l'apartat que establia. Sí, això, bueno, però important repetir-ho en tot cas una altra vegada, no? Perquè igual ho fa alguna persona, o bé que no ho entès, o bé que no estava a la primera part de la sessió, no? O sigui, efectivament, com dius, Carme, la limitació de contractar amb una mateixa empresa, que va donar lloc efectivament a molts pronunciaments sobre si era per objecte, era per òrgan de contractació, era durant un any, era totes aquestes qüestions que van donar lloc a molta literatura. Ja han perdut vigència perquè aquesta, la limitació de contractar amb la mateixa empresa ha desaparegut. Ha desaparegut tant a la llei de contractes, la limitació que abans es preveia en el 118.3, de no contractar amb la mateixa empresa més contractes menors que aïlladament o conjuntament superessin la llinda, com també la limitació, el deure de justificació, diguem, addicional, que preveia la llei de mesures quan contractaves amb una mateixa empresa diverses anualitats seguides. Val? Per tant, no hi ha límits en quant a això, ni necessitats de justificació addicionals.
Després hi havia encara diverses preguntes sobre el tema de les bestretes de caixa fixa, l'objecte, la durada, si s'exigeix l'informe de necessitat. I en relació a l'informe de necessitat també preguntaven la diferència en la memòria justificativa i qui ha d'assignar l'informe de necessitat. Bueno, l'informe de necessitat, i tant en els menors de bestreta de caixa com en els menors ordinaris, per dir-ho així, normalment sí que es fa conjuntament l'informe de necessitat amb l'informe justificatiu de no alterar l'objecte dels contractes. Que abans sí que es fa un únic contracte i, per tant, el signa l'òrgan de contractació. Em deies la limitació, perdona, ara m'he despistat amb respecte a les bestretes de caixa, la limitació temporal... La durada de que han de tindre els contractes que tinguin un valor estimat inferior a 5.000 euros. Bueno, no hi ha... O sigui, les especialitats per als contractes que tinguin un import inferior a 5.000 euros i que es paguin per bestretes de caixa són les que ha assenyalat, que no s'han d'enviar a l'RPC, que no s'han d'enviar a la sindicatura, que no s'han de publicar i que no requereix l'informe de l'òrgan de contractació justificant la necessitat. Aquestes són les quatre especialitats per a aquests contractes. La durada, la limitació de la durada és la mateixa, que és un any màxim sense possibilitat de pròrroga, amb independència del... O sigui, aquesta limitació aplica per tots els contractes menors, tant si es paguen amb bestreta de caixa com si no, i si són de més o de menys de 5.000 euros. No hi ha diferència. I crec que m'havies preguntat que si també era necessari l'informe del secretari en aquests de bestreta de caixa, i respecte d'això, tot i que la llei no ho excepciona, hi ha un informe, vam fer un informe des de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva, afirmant que sembla que en aquests contractes pels quals s'estableix aquest règim més simplificat i que no requereix l'informe de l'òrgan de contractació, etc., també sembla procedent no requerir tampoc l'informe del secretari. Val? Per tant, si bé no ho diu la llei, sí que hi ha aquest pronunciament que considera que en aquests contractes de menys de 5.000 euros i que es paguin per bestreta de caixa no és necessari l'informe del secretari. Val? Vale. I bueno, hi ha moltes preguntes encara. Alguna altra sobre l'article 159 de la llei de mesures, però clar, aquest article ja està derogat, o sigui que no resulta d'aplicació el tema de la formalització de dos contractes vale. Menors. Pues això insistir a tothom amb això, amb que aquest article està derogat i que, per tant, ja no hem de plantejar-nos com l'hem d'aplicar perquè està derogat. Vols que te'n digui més o...? Bueno, no sé si ja veig que hi ha bastanta gent que està dient que ha de marxar. Jo crec que són les 12:20, hem fet 20 minutillos de més. Jo crec que ho deixem aquí. Demà potser al final hi ha més... Jo em connectaré també demà en la part de les preguntes al final. O sigui que potser si queda hi ha alguna, doncs les acabem de comentar demà. I si no, ja us dic, plantegeu-nos-la a través de la bústia de correu i us la respondrem per correu electrònic. Val? I ho deixaríem aquí. Bueno, espero que hagi estat d'utilitat, com deia abans, i demà seguim. Molt bé. Doncs gràcies. Fins demà.